Estic encantada d'estar aquí amb tots i totes vosaltres, compartint aquest temps i aquest espai, que per nosaltres, les dones no estàndard, és molt important, perquè creiem que la participació política és una eina fonamental per aconseguir viure i conviure en una societat amb els mateixos drets, totes i tots plegats. Aleshores, bé, volia agrair a partits que han vingut. Nosaltres hem convidat el Partit Demòcrata, PDeCAT, i per representar-lo amb ell està la senyora Cristina Simó, també el Partit Esquerra Republicana de Catalunya, per parlar en nom d'ell està la senyora Montserrat Benedí, el Partit Socialista de Catalunya, i està representat per la senyora Mireia Garrido, el Partit Catalunya en Comú Podem, representat per la senyora Laura Pérez, la candidatura Unitat Popular, que és la CUP, que està representada per la senyora Aïda Roser, perquè la Maria Antònia està aquí, però es diu que parli la Roser, Roser què? Dime, que representa doncs, a la CUP. I la senyora Remei Gómez, que representarà a Convergents. Nosaltres també hem convidat el PP i els partits de Ciutadans, però no han enviat a ningú. Hem insistit, com a tots, alguns hem insistit, però no hem mostrat cap interès, no sé per què, i doncs estem els que estem. En principi vam pensar en convidar els partits que tenien representació parlamentària al Parlament de Catalunya, i sou els que esteu aquí, i després vam afegir Convergents, perquè Convergents hi ha un noi que és el Beltrán de Fibe, que està per aquí, que es va presentar a les eleccions de l'Institut Municipal a la nostra candidatura i ens va semblar que també estava bé que hi donéssim un lloc. Ara, clar, hi ha altres partits que no s'han pogut, d'altres que no tenien representació, que no sé què ens diran, però en principi... Bé, ara una mica, llegiré una mica d'on partim, les persones amb discapacitat. Aquí us hem deixat doncs un dossier perquè veieu... Carme, una cosa, doncs, us molesta el projector? Sí, molt sí. Bé, eh? El traiem, sí. El traiem. Sí, millor. No, el podem traiem, així millor. Bravo. Bueno, a veure. Les persones amb discapacitat o diversitat funcional tenim tots els drets humans reconeguts. És a dir, són persones de ple dret. Garantit per la Declaració Universal dels Drets Humans, i també per la Convenció dels Drets de les Persones amb Discapacitat, ratificat per l'Estat espanyol el 2007. Som més de 4 milions a l'Estat i a Catalunya som aproximadament el 12% de la població. Però el nostre sector té un índex de pobresa i exclusió social el més elevat que hi ha si es compara amb qualsevol altre sector de la societat. Només el 22% treballa, la resta, és a dir, el 78%, viuen una pensió, una contributiva, que no arriba als 400 euros al mes. És, per tant, la població més pobra de la nostra societat i hem de fixar-nos també que la cultura, la societat i l'urbanisme no s'han construït amb la nostra participació i arreu hi ha barreres per no estar socialment incloses. Per tant, per sobreviure tenim una despesa econòmica molt elevada. Un greuge econòmic comparatiu de promig de 30.000 euros any per persona si tractem el problema aïlladament. Per equiparar-nos amb drets a la resta de les persones necessitem i exigim. El percentatge del 12% ai, ser el percentatge del 12% en tots els llocs de decisió i participació política.
Transport accessible de tot tipus. Avions, vaixells, autobusos, autocars, ferrocarrils, metros, taxis, etc. Desenvolupament de les lleis del Lindau, l'ISMI i la Llei de l'Autonomia Personal i Dependència. Se les ha de dotar de pressupost per desenvolupar-les, sobretot aquesta última. Quan es desenvolupi, no únicament el percentatge de persones amb discapacitat dependent esdevindran autònomes i contribuents, sinó també les cuidadores, que en la gran majoria són dones. És a dir, que tota la societat milloraria qualitativament. Respecte a l'ISMI, s'ha de controlar que totes les empreses compleixin el 2% de contractar persones amb discapacitat fiscalitzant el control. Urbanisme accessible segons el Codi d'Accessibilitat de Catalunya, fiscalitzant les actuacions. Accessibilitat a tots els espais públics de pública concurrència, tal com diu el Codi d'Accessibilitat de Catalunya. Control de tota l'edificació pública i privada, fiscalitzant la que no s'edifiqui segons el Codi d'Accessibilitat de Catalunya. Educació inclusiva. Participació en tots els mitjans de comunicació en una quota del 12%. Participació a totes les manifestacions culturals i esportives. Fomentar que es garanteixi els nostres drets socials i reproductius. Salut accessible tant arquitectònicament com als equipaments, tals com lliteres, mamògrafs, bàscules accessibles, etc. Erradicar la violència vers les persones amb discapacitat. En totes aquestes conquestes començarem a viure i conviure com persones, construint una societat per totes, siguem com siguem. Començarem així al respecte dels nostres drets humans. Una mica era, volíem introduir de la situació que partim, perquè a l'acte després us donem la paraula uns 3 minuts a cadascuna perquè presenteu el vostre partit. Després us faré 4 preguntes perquè vosaltres podeu expressar i finalment donarem un torn de paraules a les persones que han vingut aquí. Doncs moltes gràcies. Comencem doncs pel PDeCAT. Hola, bones. Agraïm-vos molt sincerament el tema que heu invitat. Soc Cristina Simó. Jo vinc en representació de Junts per Catalunya. Soc de Lleida. Crec que soc l'única que soc de fora de Barcelona. Tu també? Vale. Bueno, sincerament, quan llegeixes la llista, que llegíeu la llista, sembla mentida que els temps que estem vivint que tinguem encara aquesta llista de gravis i de situacions d'injustícia. Sabem que la Generalitat té les competències traspassades en temes socials, en polítiques socials, de salut, però el que no s'ha traspassat és correctament el finançament. Quan parleu de la llei de dependència, el compromís era un 50-50, ens estem trobant que la Generalitat se n'està fent càrrec de més del 80%. Això ens està també minvant de moltes altres polítiques, de desenvolupar altres polítiques socials i evidentment, de poder desenvolupar correctament la llei de dependència, que per nosaltres creiem que és una cosa molt, molt important, perquè és com dèieu, de convertir-se, o sigui, de ser dependents a ser contribuents nats. Aquesta és la diferència. Després, evidentment, fonamental, el tema dels cuidadors i cuidadores, fonamentalment cuidadores, en el sentit que estiguin reconeguts econòmicament i que puguin tornar a cotitzar la Seguretat Social. Això és una cosa que s'està tramitant, però creiem que és molt important que es pugui garantir, perquè moltes vegades que ens està succeint, sobretot en el sector de les dones, que aquella escletxa salarial que es dona a l'època laboral, quan arribem a les pensions tenim la mateixa escletxa laboral salarial perquè les pensions poca cotització, menys retribució. Aquest és el problema. Coses que hem anat fent i que creiem que són molt importants. El tema invertir en recursos humans, en assistència domiciliària, en recursos residencials. Per què? Perquè creiem que és molt important que tot el tema de la cura dels cuidadors sigui algo voluntari, que no sigui obligació, sinó que tinguem serveis. Altres temes que per nosaltres són importants, la reducció de l'UIDA,
de l'IVA amb tot el tema de les prestacions dels serveis de l'atenció, o sigui, passant del 10 al 4%. Temes com el de les pensions, és fonamental que siguin unes pensions dignes per a les persones, o sigui, augmentar el nivell de la pensió perquè es pugui mantenir la vida laboral. Evidentment, amb el tema educatiu, absolutament integració. Nosaltres, propostes laborals que portem, tot el tema de la inclusió en el món laboral. Creiem que és molt important quan, per exemple, la contractació pública, qualsevol tipus d'accés a ajuts, a subvencions, a qualsevol cosa, que sempre sigui un requisit que es plantegi la contractació de persones amb algun tipus de discapacitat. O els contractes reservats. Abans ho estàvem comentant, l'administració pública, segons la nova llei, té l'obligació de tindre d'un 2 a un 7%, o si pot ser més, de contractes reservats. Això hi ha moltes administracions que encara no ho estan complint. Però no sols se tracta de fer els contractes reservats o ficar clàusules socials que obliguin a la contractació de persones amb algun tipus de discapacitat, sinó que el que s'ha de fer és un seguiment rigorós perquè això es compleixi. Això és molt important, o sigui, no sol es tracta de tindre un bon departament de contractació, sinó que es tracta de tindre un bon departament de seguiment. Després, per exemple, amb els centres especials de treball, hi ha hagut una problemàtica, una cosa molt important, que s'ha pujat el sou mínim interprofessional, però clar, si no repercuteix en les ajudes als centres especials de treball, ens trobem que no podem fer front a la tasca que estan fent tan important d'integració al món laboral d'aquestes persones. I ja, bueno, per acabar, el tema de buscar aquest, hi ha una cosa que a mi m'agrada molt, que és el concepte de l'efecte retorn. Quan contractes a les persones, o sigui, en lloc de fer una ajuda, que aquesta persona sigui un rendiment econòmic, perquè és un rendiment laboral, però a part té tots aquests beneficis socials de millora de la qualitat de vida, tots els beneficis que pot comportar sentir-se contribuent, sentir-se integrat a la societat i millorar la seva autonomia personal, però després igualment el benefici que tenim amb l'estalvi. Perfecte. I ja qualsevol cosa doncs ja anirem parlant després contestant. Sense micro? Sí. Millor micro. Millor micro, sisplau. Sí, sí. Bé, doncs, és igual, amb micro. La Carme, quan ha fet la presentació, ens recordava, no, que la Convenció sobre els drets de les persones amb discapacitat estableix que totes les persones amb discapacitat o persones amb, no, micro han de poder gaudir dels drets humans i llibertats fonamentals en igualtat de condicions per a la persona. I això per nosaltres és molt important, perquè ja em limitaré a Barcelona, però crec que és extrapolable a la resta de polítiques o a la resta d'administracions públiques que de moment governen. No? I és molt important perquè totes nosaltres hem de poder desenvolupar el nostre projecte vital amb el mínim condicionants possibles. Perquè si no, no estarem en igualtat de condicions ni d'oportunitats. Per tant, el que nosaltres volem és un país, una ciutat, que sigui equitativa, amb polítiques d'equitat per tothom, que precisament afavoreixi el desenvolupament d'aquesta igualtat d'oportunitats. Una ciutat inclusiva vol dir això, també vol dir una ciutat que lluiti contra les desigualtats de tota mena. I les persones amb desigualtat, doncs en aquest moment vivim amb desigualtats. I viuen desigualtats perquè no hi ha unes normatives o que estan prou fetes, pensades per vosaltres, o que no us permeten fer aquest camí de vida amb igualtat d'oportunitats amb tothom i amb els mínims condicionats. Què és el que pensem que s'hauria de fer en concret a la ciutat de Barcelona? Doncs desenvolupar i fer el pla d'accessibilitat. Una ciutat com Barcelona no pot ser que encara no tingui un pla d'accessibilitat. No? Ens hem trobat fa ben poc amb el tema de terrasses, no? Havent encara de lluitar, doncs, perquè hi hagi uns metres mínims precisament perquè les persones amb discapacitat puguin circular bé pels carrers, pels vials. Però és que no només hem de pensar, o quan pensem en les persones amb discapacitat, també estem pensant en la resta de la població. Perquè al llarg de la nostra vida, segur que nosaltres patirem alguna discapacitat. I hi ha persones grans que van amb bastó o que van amb tacatacs, per tant, pateixen una discapacitat.
i hem de tenir en compte tota aquesta població, que al final som la majoria de població de la ciutat de Barcelona, en aquest sentit. Polítiques que siguin també transversals. Hem de pensar en les persones amb discapacitat des de tots els àmbits de l'Ajuntament i fer-ho des de la perspectiva i des de la transversalitat, amb una perspectiva inclosa feminista, amb una perspectiva de gènere que ha d'abraçar totes les polítiques públiques de l'Ajuntament de Barcelona. Per tant, aquesta transversalitat és important i s'ha de tractar conjuntament. No pot ser que siguin bolets. Ara això per aquí, ara allò per allà, allò per allà. Ens hem trobat amb tot el tema de les plataformes úniques i tots els problemes que hi ha hagut amb les plataformes úniques, tota la lluita que també tenen les persones amb discapacitat per fer front a tot el tema de les plataformes úniques i tota la lluita que continueu portant en aquest sentit, perquè no es mira des de la vostra mirada. I per tant, hem d'aconseguir que aquesta mirada s'impregni tot l'Ajuntament de Barcelona, totes les àrees de l'Ajuntament d'aquesta de Barcelona, d'aquesta vostra mirada, igual les àrees del país. Educació inclusiva, evidentment, la llei per l'escola inclusiva s'ha aprovat i s'ha de desenvolupar. I per tant, necessita els recursos també perquè es desenvolupin i per tant, per arribar a totes les escoles públiques del nostre país i, evidentment, de la ciutat de Barcelona. Parlava dels contractes, no fa massa, l'Ajuntament de Barcelona va fer imposicions i ens va arribar que no s'arribava al 2%. Aleshores, l'Ajuntament de Barcelona no s'ho pot permetre. Es va corregir, evidentment, molt ràpid, es va corregir. Però no podem fer aquestes vegades i s'ha d'arribar no al 2%, al 7%, que és el que marca la llei. Parlàvem de la llei de dependència, ho deia abans la companya. Els recursos per desenvolupar aquesta llei de dependència. Pensem en les cuidadores, també amb aquesta mirada de gènere feminista que jo us estava dient i que segurament després la Laura també em farà èmfasi. És a dir, què espereu? També no m'agradaria preguntar-vos què espereu dels polítics i les polítiques. Perquè està molt bé que parlem, perquè les polítiques que hem de fer és escoltar i fer polítiques en les que siguem corresponsables i que coproduïm la societat civil, les entitats i les persones que en un moment donat de la nostra vida estem en una situació. Perquè si no, la ciutat no avança. I es necessiten totes les mirades per fer avançar la ciutat. I la vostra mirada és imprescindible perquè la ciutat avança. Tot i que Barcelona diuen que és una ciutat molt accessible, ho hauria de ser molt. Ara parla la senyora Mireia Garrido, del Partit dels Socialistes de Catalunya. Gràcies, igualment. No, ja hi ha bronco, està. Sí, em m'hauré de acostumar jo. Doncs, bueno, que explicar-vos que no sapigueu ja, evidentment, i crec que aquí sí que estem d'acord amb les companyes que ho han estat comentant. És molt interessant poder tenir l'oportunitat més d'escoltar-vos a vosaltres i tenir aquestes demandes, que no passa el que us direm. Evidentment, us hem de presentar les propostes que porta cadascun dels nostres partits. En aquest cas, sí que es puc dir que per la nostra part, nosaltres com a partit tenim una secretaria de polítiques de discapacitat, la tenim a la nacional, que és la Catalunya, i després a cada federació també n'hi ha una secretaria, aquí a Barcelona també. Fem trobades durant tot l'any també per intentar conèixer i sempre estem oberts a rebre aquesta part. Nosaltres, pel que fa a les polítiques de discapacitat, creiem que una part essencial és la part de l'accessibilitat. És a dir, si entenem l'accessibilitat com una accessibilitat universal, on s'integren moltes de les coses i de les demandes que hi ha del col·lectiu. Quan parlem d'accessibilitat no només parlem d'una accessibilitat física, sinó que també parlem d'una accessibilitat en accés a la comunicació, una accessibilitat comunicativa, una accessibilitat global. I jo crec que aquí és el tema principal, és a dir, evidentment hi ha una part reconeguda que ja està feta i que s'ha lluitat molt des del moviment, que és la gran convenció de les Nacions Unides dels drets de les persones amb discapacitat, però això s'ha de portar a territori. I és aquí on hem de començar a aconseguir que aquestes fites que estan recollides en aquesta convenció es portin a terme.
i és a partir de l'accessibilitat. Per tant, nosaltres des del Partit Socialista el que treballarem és un pla d'inclusió de persones amb discapacitat, un pla global on es pugui treballar totes aquestes propostes, una visió estratègica, una visió transversal que englobi totes les àrees, perquè si no, sí que és veritat que si treballem mesura per mesura queda descompensada, perquè al final la discapacitat és transversal a totes les àrees de la vida de la persona. Des del que neix, si neix amb una discapacitat o un cop la té, estem parlant de treball, estem parlant de mobilitat, estem parlant de moltes coses, l'accés a la comunicació. Sí que, bueno, abans estàvem comentant el Pla Municipal d'Accessibilitat Universal. Hi ha un Pla Municipal d'Accessibilitat 2018-2026. La curiositat és quan vas a la pàgina web i et diu que un 88,5% està realitzat. Encara no s'han presentat els resultats ni la diagnosi. Aquí és una feina que s'ha de començar a fer, evidentment. Hi ha un problema amb el tema de la mobilitat, també a la ciutat de Barcelona. Hem de dir que la ciutat de Barcelona és una gran ciutat a nivell d'accessibilitat, però evidentment també l'escolar és molt gran i per tant l'exigència per part del sector, per part del col·lectiu, també és gran. I aquí s'ha de continuar fent. També hi ha un punt bàsic que nosaltres volem treballar molt, que és la formació i l'ocupació. És bàsic, per què? Perquè hi ha un problema i ho ha estat comentant la Carme al principi, quan hem fet l'exposició, el col·lectiu de persones amb discapacitat i sobretot les dones tenen un problema greu d'accés a la feina, d'accés a l'oferta laboral, i també una de les conseqüències és per la manca de formació moltes vegades, perquè l'accés a la formació tampoc està ben treballat. I aquí és on volem enfocar un pla local de promoció de formació i ocupació, sobretot amb una visió de gènere. I bueno, jo crec que bàsicament aquestes tres mesures i després... Moltes gràcies. Ara parla la senyora Laura López, de Catalunya. Mira que això que ens coneixem de l'Ajuntament, eh? I ara canvio el... Bé, la senyora Laura Pérez. Molt bona tarda a totes. Començar agraint per l'organització d'aquest debat o d'aquesta posada en comú de quines compartim gràcies a l'Associació de Dones No Estàndard i també per l'esforç, no?, de sintetitzar i de posar sobre la taula un resum de mesures que jo crec que tots els partits hauríem, doncs, de fer l'esforç primer de debatre, com deia la Montserrat, no?, d'escoltar, més que explicar les nostres mesures, però pot ser. Que aquí estic en formal, la regidora, la senyora Montse. Després disculpa perquè havia de venir Gemma Tarafa, que és la nostra referent en aquest tema. Avui operaven a la seva mare i m'ha demanat que específicament ho digués perquè tanta visibilitzar tots aquests temes. Es parlava de gènere, jo crec que tampoc és casual que totes les persones que avui estem intervenint a la taula siguem dones, seguim en sectors feminitzats, la lluita de les dones cada cop menys, però segueix sent de les dones, i crec que és important l'existència d'entitats com Dones No Estàndard que creua dues temàtiques que són molt importants. De fet, l'última enquesta de violència masclista posava de relleu l'alta vulnerabilitat de les dones amb discapacitat a l'hora de patir diferents tipus de violència masclista, tant en l'àmbit laboral com en diferents àmbits de la vida, tant en parella o exparella, i crec que un dels reptes que ens hem de posar a nivell de Barcelona està claríssim, que és el circuit que tenim de violències masclistes, però crec que en l'àmbit català s'han de fer molts més esforços per aprofitar aquestes dades, que les fem per alguna cosa, per començar a tenir dispositius específics que lluitin contra les violències que pateixen les dones amb discapacitat. Es parlava del pla d'accessibilitat, jo tinc molt més coneixement de Barcelona, però crec que tots els avenços de la llei en matèria catalana ens estan posant a sobre la taula un full de ruta a desenvolupar en matèria d'espai públic. Barcelona s'han de concretar, s'han d'implementar i per tant venen anys si realment volem assolir la fita, que és que el 2026, sense excuses i amb el treball conjunt de tots els partits polítics, tinguem una ciutat accessible al 100%, al 100% de la població, que es pugui aprovar també una ordenança d'accessibilitat
universal i, per tant, sense excuses, arribar a aquest 100% d'accessibilitat, que ens parla més de moltes vegades que, a més, últimament també han estat en el debat, com millorem, per exemple, el servei de transport especial. Ens encanten els amics taxistes, i això no és una crítica cap al sector, però cal molt més esforç. Ens estem veient que una dona, un home amb discapacitat, sortir per la nit i tornar a casa és un impediment, o sigui, estem limitant el dret a la ciutat i, per tant, aquí s'ha d'exigir ampliar la flota de taxis a tota l'àrea metropolitana. Podríem implementar, i s'està començant a treballar, una app per agilitzar l'ús, perquè no haguem d'estar esperant al carrer durant hores i sense saber si podrem fer-ne ús. Seguir desplegant els projectes per millorar l'orientació de persones amb discapacitat visual i baixa visió a la xarxa de bus i metro. El tema de l'accessibilitat al metro, som capdavanters a nivell europeu, però encara tenim, com a regidora de Sants, plaça de Sants, plaça Espanya, són parades on passen moltíssimes persones i que encara no hem arribat. Comerços 100% accessibles, aquí també s'han fet projectes molt macos amb el sector del comerç, un sector que han de ser aliats, no hem de parlar només de les institucions, com creem aliances en tots els sectors de la població per seguir avançant i, òbviament, la part dels governs, l'accessibilitat a l'espai públic, ascensors, com treballem als barris de muntanya, els llocs infantils, que sovint ha estat també aquests últims anys una gran demanda, i la part que comenta la companya del PSC, l'accessibilitat digital, com a través també de les clàusules, que no són només en matèria de contractació per contractar i promoure la inclusió laboral, sinó com aconseguim que les tecnologies, que les webs, que el dret a la informació sigui per tothom. Es parlava en matèria d'ocupació, jo sí crec que les institucions aquí hem tratat molt més, que les clàusules són un missatge que pots exercir cap a dins, és a dir, les ocupacions, com s'ha fet aquest mandat, com ho fas d'una manera activa, però també com exigeixes a les empreses, potenciant xarxes que ja existeixen de treball, com la d'inclusió laboral en el mercat ordinari, amb la PIMEC, no? amb altres actors que poden recolzar aquests avenços d'una manera més ràpida. També hi ha hagut alguns projectes macos, la reactivació dels quioscos buits a la ciutat, doncs com creuem dues necessitats que tenim de promocionar i recuperem els quioscos que van donar vida i han donat vida a la ciutat. En matèria d'habitatge i vida independent, aquí tenim un repte important que estem patint tota la població, però que s'agreuja. Per tant, destinar 5% de les promocions d'habitatge públic als projectes d'autonomia personal i de vida independent. Com treballem també tot el tema de les cures, que aquí s'ha dit, jo crec que està apel·lant a la llei de dependència quan és un marc fallit, quan el que està fent és donar ajuts insuficients que no ens donen ni per arribar a final de mes. Crec que s'han de democratitzar les cures, les hem d'assumir, també les han d'assumir les empreses, l'economia social i solidària, les institucions, i s'ha de distribuir millor a l'interior de la família qui s'acaba encarregant d'aquestes cures, que en el 90% les estan assumint les dones. Es parlava també, i amb això acabo, de temes d'oci inclusiu, de l'accés a la cultura, però crec que també aquí tenim un ventall d'aliances que es poden fer en el temps lliure amb l'oci inclusiu, potser a través de subvencions municipals o a través de les institucions per promoure realment també l'accés a l'oci i a la cultura i al temps lliure. Moltes gràcies. Ara parlarà la senyora Roser, de la CUP. Sí que volia fer una prèvia de per què estic aquí. Nosaltres vam pensar que ja que l'acte s'organitza bé a Gràcia, doncs ens feia il·lusió que la Maria Antònia, que ha sigut consellera aquest últim mandat, fos present, i que també que vaig a les llistes per Barcelona, però que també visc a Gràcia, doncs ens feia il·lusió si nosaltres que estiguéssim aquí. Nosaltres estem tot just treballant, acabant el programa, i també ens agrada molt explicar com treballem el programa. Nosaltres el treballem a través de grups de treball, doncs, que són les persones que coneixen més els diferents àmbits, en concret doncs, aquest l'ha treballat el grup de treball feminista, juntament amb el de diversitat, i per tant entenc que també serien aquestes persones les que coneixen molt més la realitat i que jo li poso veu, i ho intentaré fer el millor possible. I també una altra cosa que ens agrada molt remarcar a la CUP és que nosaltres no som professionals de la política, però sí que tenim molta trajectòria associativa, militant als barris, i per tant també ens agrada posar un valor. Jo volia començar amb una mica des de quina perspectiva partim, i després en tot cas anem a les mesures concretes.
però nosaltres en concret volem una societat o una Barcelona doncs, antipatriarcal, feminista i inclusiva, i amb això que vull dir, doncs, que volem garantir els drets per tota la ciutadania i que tingui en compte els col·lectius més vulnerats però no vulnerables, però entenent que volem un model de ciutat que no estigui pensat per unes poques persones i que la resta quedin als marges i que se li hagin de donar només ajuts o caritat, sinó que entenem que s'ha de construir una societat pensada des de la base per tothom, per totes i des d'una mirada, això com deia, feminista, inclusiva des de la base, però no pensada només des dels marges, no? I per tant també una ciutat o una societat que es centri en les necessitats de les persones i que la vida de les persones estigui al centre i on cadascú aporti a la societat tot allò que pugui, però també rebi segons les seves necessitats. No? I això sí que tenia ganes de conceptualitzar una mica. Tot i això, també entenem que, com ja ha dit la Carmen, doncs, els diferents col·lectius pateixen una sèrie de discriminacions, hi ha una sèrie de barreres i, per tant, mentrestant estem caminant cap a aquesta societat que ens agradaria molt, necessitem unes mesures de xoc, que doncs, posava l'exemple, no? Les quotes de gènere ara mateix són necessàries perquè vivim en una societat concreta, però esperem que sigui una mesura doncs, que necessitem caminant cap a la societat feminista s'acabin eliminant i no siguin necessàries. I per tant, algunes mesures de xoc o en els àmbits que creiem que són imprescindibles, pensàvem, i moltes són molt similars al que heu explicat al principi, doncs que cal garantir una participació social i política de totes les persones, cal un accés al treball, però també una salut i una educació i un oci inclusiu i l'accés a l'habitatge per tothom. I llavors, així com resumint, el que nosaltres parlem sempre és de garantir els drets i també els drets individuals com els col·lectius, no? Però uns drets, com deia, pensats per a totes les persones que viuen en aquesta societat. Llavors nosaltres les mesures en concret les dividim en diferents blocs. Per una banda, nosaltres som defensors dels serveis públics, de gestió i de titularitat municipal en aquest cas, i que en concret doncs, tinguin mesures específiques perquè no es vulnerin els drets de les diferents persones que hi puguin atendre. I amb això ho lliguem amb que és molt important també que totes les persones professionals doncs, que treballen aquests serveis públics, per exemple, des de l'àmbit de la salut o des de l'àmbit de l'educació, doncs, tinguin una formació específica, doncs, per exemple, en termes d'inclusió o en termes feministes, per, precisament per no vulnerar cap dret en aquests àmbits. Per nosaltres també és molt, molt, molt important atendre les violències masclistes, també LGTBI-fòbiques, i acabo. I per una banda, pensem que l'eina de l'urbanisme feminista és una eina molt potent doncs, per tenir un accés a la ciutat i a l'espai públic des d'una perspectiva feminista i inclusiva. I després en prenem les coses. Moltes gràcies per la senyora Cili, Renata i Gómez, de Convergents. Bé, bona tarda a totes i a tots aquí. En primer lloc, donar moltíssimes gràcies a Dones No Santes per l'oportunitat que s'ha donat a Convergents com a partit extraparlamentari de poder estar a aquesta taula. Mireu, amb aquesta taula, a tots els partits que estan, menys nosaltres que portem un any de vida, han tingut i tenen responsabilitats tant municipals a l'Ajuntament com a la Generalitat. I aleshores bueno, han explicat temes que estan pendents d'arreglar, tot i que estan governant i que pensen arreglar. Però, mireu, la meva exposició serà completament diferent perquè ens presentem a unes eleccions generals. I jo he vingut a parlar aquí de les nostres propostes a les eleccions generals. Jo em presento com candidata al Senat i explicaré el que la meva companya Sílvia Requena, com candidata al Congrés, jo com candidata al Senat, volem treballar i volem defensar a Madrid. Mireu, per mi, jo sóc empresària, he estat molts anys a la política, però mai he viscut de la política. I estic aquí per viure de la política, perquè tinc una empresa que, gràcies a Déu, em funciona molt bé. I com a empresària, el que crec que la millor integració que pot tenir una persona, sigui en l'estat que sigui de la seva vida, és tenir un lloc de treball. Això és fonamental, tenir un lloc de treball i tenir una independència econòmica. Aleshores, per un col·lectiu com el vostre, fonamental, fonamental, és la formació. És el poder ajudar també a les empreses perquè us donin llocs de treball. L'accessibilitat és superimportant. S'han de trencar aquestes barreres. Penseu que hi ha moltes empreses que us contractarien
perquè algunes podeu tenir un problema de mobilitat, però a banda d'aquest problema no teniu cap problema més. Però aquí les empreses realment tenen un problema de dir, escolta, i com li donem accés, com entren al despatx, com fem els llocs de treball, doncs aleshores jo crec que aquí sí que s'ha de fer un push molt important per poder donar incentiu perquè realment les empreses us puguem contractar. Però ara us diré el que nosaltres anem a fer a Madrid, que és l'important. Nosaltres el que volem és que es desenvolupi al 100% la llei de dependència. És superimportant. I estarem aquí batallant al Congrés i al Senat donant suport a aquestes iniciatives. Volem des del Madrid crear lleis al Congrés perquè es creïn precisament aquests incentius fiscals per la formació, perquè pugueu estar formades a les pròpies empreses, que us contractin, que us formin i que us donin un lloc de treball. També des del Congrés i des del Senat, per descomptat que donarem suport a iniciatives perquè també facin ajudes fiscals a aquelles empreses que tinguin un compromís social i que diguin jo vull contractar però en aquest moment no disposo de la tresoreria suficient per adaptar els llocs de treball, que tinguin una ajuda. Crec que aquests temes són molt importants. Podem parlar de moltíssimes coses, però per mi, i tallo ja perquè sé que ja hi haurà un debat, la independència econòmica, la independència de tenir un lloc de treball, per mi és fonamental i aquí és on ens proposem a Madrid ajudar-vos. Bé, gràcies a totes, que vull remarcar que som totes. És curiós que aquí no ha vingut cap tot, eh? Vull dir, cal veure-ho amb ulleres feministes, això també, no? Bé, tenim quatre preguntes que aniran responent cada una de vosaltres. La primera és, en quin ordre de preferència posaran les nostres reivindicacions en els seus pactes polítics econòmics quan arribin al poder? Intentin ser realment una mica honrats, realment. Una mica. Gràcies. Doncs, amb tota la sinceritat dels primers llocs que hi ha dintre del govern, la nostra política, més del 70% de pressupost va a polítiques socials. Llavors, per desesperar la llei de la dependència, tot el tema de polítiques socials, el pla integral de salut, quan es concepa la persona com un tot, i de tots els àmbits, tant socials, i d'allò que estàvem parlant, que no tinc en algun àmbit, que sigui en tots els àmbits socials, salut, família, laboral, però també en totes les seves etapes de la vida, des de la joventut, la infància fins a la vellesa. Llavors pensem que això són punts que per nosaltres són prioritaris perquè creiem que una societat millor, o sigui que adapti, que no es quedi gent fora de la pròpia societat, és una societat més cohesionada, més inclusiva i molt millor. Com sóc bastant més, crec que em coneix en un sala i per tant us respondré tal qual ho penso. Nosaltres estaran en llocs prioritaris, que és evident, i a més abans ho deia, no? Posar les persones, la vida, al centre de totes les polítiques públiques. En aquest cas a l'Ajuntament de Barcelona, o és igual, on estiguem, crec que el pressupost de la Generalitat en polítiques socials és un 80%, per tant, queda també demostrat. No? Perquè en definitiva, jo crec que un dels meus objectius, però també com a partit, un dels nostres objectius és que debats com aquests no s'hagin de repetir per, no? Per explicar quines són les mancances que té aquesta ciutat o aquest país envers persones amb discapacitat. Perquè voldrà dir que hem arribat a aquesta igualtat d'oportunitats i aquesta igualtat real que totes volem. Per tant, per nosaltres és una de les prioritats. Jo ja ho he comentat abans, és a dir, creiem des del Partit Socialista de Catalunya que no han d'haver-hi unes polítiques concretes. Evidentment, arribarà un dia en què no necessitarem una política concreta perquè haurem assolit aquest estat del benestar que reconeix a tothom en igualtat de condicions. Les nostres aportacions, o sigui, són transversals.
i ho he comentat abans, les persones amb discapacitat participen en tot el, durant el llarg de la seva vida en tots els punts diferents, o sigui, educació i també en cap punt, hi ha coses que evidentment una persona amb discapacitat es beneficiarà. I això és bàsic. Jo crec que una cosa que sí que podem dir honestament és que per al partit, per al PSC, les polítiques socials són bàsiques. Inclús ara estan al govern a Espanya, al PSOE, i en les últimes mesures que s'han adoptat han sigut socials. Abans comentaven que no hi havia pressupost per la llei de la dependència. Fa poc es va tornar enrere uns pressupostos que eren dels més socials en els últims anys perquè no hi havia recolzament d'altres partits polítics. També hem de ser conseqüents amb el que votem allà i amb el que després demanem aquí. Jo crec que això també ho hem de dir. I que fiquem davant si polítiques socials o altres interessos, sent conseqüents amb això. Però, evidentment, estan dels principals, perquè les principals polítiques que fem són socials. I la persona amb discapacitat participa transversalment en totes les mesures que es plantegen. Sí, jo aquí crec que en realitat un és molt prisioner dels seus pactes. I per tant, jo ja crec que amb algú que posés a sobre la taula una demanda de rebaixa en matèria social o que posés en qüestió un dels eixos principals, Barcelona en Comú, Catalunya en Comú o Unidos Podemos, no? Vull dir, crec que ja no arribaríem a un pacte. Per tant, crec que has de ser molt conseqüent d'aquí seus a la taula a parlar. Sabem que estem en un moment d'una fragmentació política complicada. Probablement al PSOE li tocarà escollir. I aquí jo crec que té molt de sentit, no tant a Barcelona. Nosaltres no ens veuríem, i avui no hi ha representants del Partit Popular i Ciudadanos, però jo ja no s'hauria parlar d'un pacte de govern amb forces polítiques amb qui és impossible la governabilitat i et farà caure els eixos principals del teu programa, del teu ADN i de per què hem vingut aquí. Per tant, jo crec que l'Ajuntament de Barcelona és el primer en matèria d'inversió social de tot l'Estat. Crec que l'impuls a les polítiques socials estan demostrades i jo directament no governaríem. I aquí la pregunta jo crec que no va tan dirigida a mi. Estem fent una aposta a nivell estatal per un govern d'esquerres i perquè puguem governar mirant cap a l'esquerra i a Barcelona de la mateixa manera. Jo crec que els aliats que hem tingut aquest temps, tant dins del govern com fora, han estat perquè partíem d'una base de priorització social que compartíem. Bé, nosaltres, ja ho he dit al principi, no? Nosaltres disposem a fer tot allò que ens permeti avançar en els drets tant individuals com col·lectius. Nosaltres ens plantegem els pactes puntuals que facin avançar doncs, tots aquests drets tant individuals com col·lectius. Nosaltres creiem que les veïnes d'aquesta ciutat i la vida d'aquestes persones està al centre i per tant no farem evidentment doncs, cap pacte amb aquells partits que facin un retrocés per aquests drets. I la frase mica de la CUP, puny tancat a tot allò que ens faci retrocedir en drets i a tot allò que posi al centre del capitalisme, el patriarcat, etc. Però mà estesa a totes aquelles polítiques que ens facin avançar en drets socials, col·lectius i on hi hagi interpel·lades la majoria de les persones. Bé, quan un 12% d'una població és discapacitada aquí a Catalunya és un tema que és un tema força important. Veig que en aquesta taula se parla molt d'iniciatives i polítiques municipals i, evidentment, jo no he vingut aquí per temes municipals. Per temes municipals tenim una candidata, una estupenda candidata, que és la senyora Teresa Maria Pitar, que entenc que quan feu un debat com aquest a nivell municipal vindrà aquí a defensar totes les iniciatives i totes les polítiques que ella defensa per Barcelona. Jo torno a reincidir que estem davant d'unes eleccions generals molt importants per Catalunya, molt decisives. I nosaltres el que plantegem realment és defensar tot allò que vagi bé per Catalunya. I com ho he dit abans, una de les primeres coses que volem defensar perquè no s'ha desenvolupat al 100% és la llei de dependència. I amb aquest tema jo crec que ja us estic dient que per nosaltres serà una de les prioritats d'un tema molt important. Moltes gràcies. Ara faré... volia fer quatre preguntes. Vull dir que la segona i la tercera són molt iguals.
deixaré dubtes i després faré l'última i ja passarem a que el públic pugui participar. La pregunta és, quin valor ens donen vostès a les persones amb discapacitat? Com ciutadans de canvi, com ciutadans de canvi, i com podem ajudar-los a vostès amb la governança? Aquestes serien les dues preguntes. Tornem a aquest mateix, Rola. Hola. Sí. No passa res. És un micro raro. Que és el xino. No passa nada. No, igual funciona. També funciona. Barra, barra. Tinc bona veu, eh? Ja hi està. Hola. Sí. Bueno, Carmen, és la pregunta. Tot el valor, evidentment, i a part pensem, com han dit altres companys, o sigui, per nosaltres la política, l'acció política està centrada en la persona, o sigui, en el dia a dia de la persona, amb les lleis de dependència, amb les lleis d'inclusió, amb totes les lleis que s'estan desenvolupant de pobresa energètica. Llavors, pensem que és molt important que vosaltres, evidentment, és el 12% de la població, pugueu participar en la presa de decisions. Igual que es parla del sostre de vidre de les dones, doncs igual amb aquest sentit que puguem, perquè realment qui coneix les necessitats i mancances que té la pròpia societat sou vosaltres que les patiu dia a dia. Llavors, per fer unes ciutats més vivibles, unes ciutats més accessibles, un urbanisme més per les persones perquè tothom hi pugui viure bé i pugui desenvolupar-se correctament, és important la vostra participació. Hi ha un tema, clar, aquí quasi tothom és de Barcelona, jo soc de Lleida, i per nosaltres hi ha un tema que és molt important, o sigui, no sol es tracta d'adaptar les ciutats, sinó també adaptar el territori. Per nosaltres és molt important que visquis on visquis en una gran ciutat, però també en un poble de 200-300 habitants, sabíeu, el territori de Lleida, doncs, quasi el 80% dels pobles és de menys de 1.000 habitants, tinguin accés al transport, tinguin accés als serveis i descentralitzar els serveis que moltes vegades estan a les grans ciutats i fer-los més propers a les persones pel seu dia a dia, per evitar la despoblació del territori de Catalunya i la superpoblació de les grans ciutats, que també és una problemàtica. Per nosaltres això també és molt important, o sigui, en aquest sentit, d'equilibri territorial. Quin valor? Doncs crec que tot el valor. Totes les persones tenim tot el valor i tenim tot el valor. Per tant, el que no podem fer és una ciutat o un país d'esquenes a les persones que viuen. I per tant, el valor, tot, perquè al final són iguals, i aquesta igualtat que defensem aquí, doncs després s'ha de veure traduïda en el moment en què estàs en la institució. I com ho podem fer això? Doncs, ho produïm polítiques públiques, conjuntament, donant veu, més que donant veu, escoltant, ho he dit abans, potser nosaltres hem de parlar menys i hem d'escoltar molt més, perquè evidentment la vostra expertesa, el vostre talent, és el que també enriqueix aquestes polítiques públiques, és el que fa avançar la ciutat i fa avançar el país, en definitiva. Per tant, el valor tot, treballar conjuntament, escoltar més i parlar menys, i tenir molt en compte el que dieu vosaltres, perquè sou les persones que viviu cada dia en aquestes situacions, i per tant, el valor que havíem de donar a la quotidianitat perquè cada un i cada una de vosaltres pugui desenvolupar el seu projecte vital sense els condicionants o els mínims condicionants possibles. Jo crec que aquest ha de ser l'objectiu que hem de compartir totes i tots per avançar la ciutat i per avançar com a societat, perquè si no, no té futur. No té un futur prou lluït per la ciutat de Barcelona i pel país, i ho hem de fer conjuntament. Tant
tant la ciutat com els barris, com el país, i per tant tot el protagonisme i escoltar molt i parlar potser una mica. Quin valor? Crec que no som nosaltres, és que és per llei, és que està reconegut, és que hi ha una convenció que reconeix el dret de les persones amb discapacitat en igual condicions que qualsevol altre ciutadà. No ho hem de dir nosaltres, és que està i és. I el deure dels partits polítics o de la representació política és aconseguir que això sigui real. Aquesta convenció està del 2007. I estem com estem encara, no? I aquests són... Barcelona no seria el que és avui dia si no fos per les persones amb discapacitat i per les entitats que representen el col·lectiu, o a mi m'agrada més parlar del sector, perquè sembla que el col·lectiu és, bueno, un col·lectiu, i, bueno, és un sector, la representació és important, ja no estem parlant de quatre persones, és una part important de la població de Barcelona. I no seria el que és avui dia la ciutat si no fos per la representació, per l'esforç, i per el treball de totes les entitats i persones amb discapacitat que durant tots aquests anys han lluitat per fer de Barcelona una ciutat cosmopolita, una ciutat mirall arreu de tota Europa, mundial, que venen aquí per veure quina és la possibilitat que hi ha i la lluita. Evidentment, podem dir i podríem dir que es podria, que ja tenim molta accessibilitat en comparació, no, hem de continuar i no deixar-ho perquè hi ha molt de fer. Dient això, jo crec que és important també parlar en clau metropolitana, encara que parlem del municipi de Barcelona, és a dir, hi ha una visió metropolitana, l'àrea metropolitana de Barcelona hi hauria de participar més activament i que fos polítiques comunes per poder arribar a tota la població, no només els que viuen a Barcelona, perquè hi ha una dependència molt gran entre les diferents poblacions que conformen l'àrea. I després també potser hauríem de valorar la funció o l'organització de l'Institut Municipal de Persones amb Discapacitat. Tenim un institut que és molt important, fa molt temps que està, té una història molt llarga, però evidentment els anys passen i potser també s'ha de mirar, perquè si tenim aquest model de participació potser hauríem de valorar realment és el model que volem. O el que voleu vosaltres, us sentiu a algú, realment l'institut us representa. Aquí és on jo crec que si tenim aquest institut i no és el que volem o no és com el que volem, potser es podria millorar a partir d'aquí. N'hi ha moltes formes de viure a la ciutat, no? I aquí en nom de l'associació és molt clar. Són formes no estàndards. I això, i la feina que ara posa en valor la Mireia, el poder que ha tingut de visibilitzar les formes no estàndard, les formes diferents que tenim de viure a la ciutat en un món, sigui pel model econòmic capitalista, sigui pel sistema patriarcal, sigui per tot el marc, estandaritza. Ens vol a tots igual. I vol que la ciutat sigui un espai on anem a treballar, tornem a casa i ningú cuida i ningú té necessitats específiques i tots vivim l'espai de la mateixa manera. De fet, l'urbanisme feminista o a perspectiva de gènere o per tothom, o cadascú li diu de lo quotidià, el que està fent és posar el focus en els diferents usos que n'hi ha de l'espai públic. No tothom utilitza l'espai públic. De fet, si fas la prova a les 4 de la tarda, no sé, algun racó de Sant Martí, n'hi ha qui li preguntes i diu no hi ha ningú a l'espai públic a les 4 de la tarda perquè en la ment està un senyor blanc que va amb corbata a treballar i torna a casa. Per tant, crec que el gran valor de les entitats que porteu una lluita de moltíssims anys que ens esteu aportant a nosaltres, a la resta de la societat, a la ciutat i a la reivindicació del dret a la ciutat és entendre aquesta diversitat a l'hora de construir el dret a la ciutat, que jo crec que ja en els marcs internacionals ha estat reconegut i que és una línia a la que hem de treballar a nivell de societat. Per tant, valor molt, però jo el posaria en aquest sentit. Els espais de participació crec que, i de governança, que feia menció la Carme, jo crec que n'hi ha hagut bones experiències de coproducció de política pública i, de fet, el diagnòstic sempre és millorable. Ara es parlava de l'IMD, podríem parlar de l'Acord Ciutadà per una Barcelona Inclusiva, on també n'hi existeixen grups de treball, però crec que és important aquest sentit de tenir molt clares les regles des del principi, del seguiment, de la governança, d'on seré part. No t'explicaré avui una cosa i em perdré i no sabré mai més
que s'ha fet amb aquesta política, sinó tenir molt clar i també facilitar els espais i promoure que siguin espais realment de qualitat, perquè s'està invertint temps i el temps de les persones té un valor també i crec que és important fer les reflexions sobre aquests espais de participació. Bé, què dir? Per mi reconeixement absolut, perquè dèiem, aquí som totes dones, però deia majoria dones, no? I per tant reconeixer també l'empoderament col·lectiu, individual i col·lectiu, i per tant tot el valor i el reconeixement i admiració. Jo ho deia al principi, nosaltres no volem una societat integradora en el sentit de que molta gent ens hem d'adaptar a poca gent, no? Sinó que volem una societat inclusiva on tothom tingui drets, on no es vulnerabilitzi ningú i on ningú es quedi als marges. Llavors, com ajudar en la governança? No? Nosaltres el que diem és que nosaltres defensem els espais de participació que han de ser decisoris, vinculants, és a dir, que no només siguin espais on la gent va portar la seva veu i després els partits fan el que volen amb aquella veu, no? Sinó que han de ser espais decisoris. Per tant, hem de garantir el dret a que totes les persones puguin participar d'aquests espais i tothom tingui possibilitat de participar tant social com políticament, totes les persones. I per mi el que diem nosaltres és que es continuï fent soroll, no? I que la força està al carrer, no? Al final, és a dir, si hi ha mobilització al carrer, si hi ha entitats, si hi ha teixit associatiu, aquesta serà la gent que empenyarà les institucions per seguir avançant, no? Que a vegades les institucions són un mur que ens impedeixen avançar, per tant, com ajudar? Doncs no parar i continuar fent ja el que esteu fent i empenyar cap endavant. Bé, estàveu preguntant que quin valor us donaven, no? Doncs valor total. Sou dones valentes, amb iniciativa. Esteu aquí perquè voleu saber des de la política quines solucions us poden donar. Per qual, per la meva part, tot el respecte, absolutament. Jo crec que la política ha d'incidir en crear polítiques socials que no només han de venir des de la vessant pública, sinó precisament també des de la privada. I aquí des de la privada és on tenim molt recorregut per fer, perquè des de la pública ja s'intenta fer tot el que pot. Però la privada també s'ha d'involucrar, les polítiques privades pels temes socials. I a mi el que m'agradaria amb aquest debat és no només escoltar el que les meves companyes proposen o proposo jo mateixa que vull defensar al Congrés i al Senat, és que m'agradaria saber vosaltres què ens demaneu que defensem, perquè això és el que m'importa. Jo vull saber vosaltres què necessiteu, què voleu, què hem de fer per vosaltres. Per mi això és el més important. Moltes gràcies. La última pregunta i passem a fer preguntes al públic. Quina és la seva proposta política i per què creuen que els hem de votar les persones no estàndard? Si, com ens recomanen vostès des del seu partit que elegim els que es presenten al seu partit, els votem a vostès i no als altres? Funciona. Per què creiem que ens heu de votar? Bueno, portem governant. Penso, la setmana passada vaig estar a Madrid defensant les nostres polítiques socials i penso que s'ha fet una molt bona feina amb lleis que han regulat el tema de l'exclusió social, l'emergència energètica, la pobresa energètica, o sigui, una sèrie de temes, la llei de dependència, o sigui, una sèrie de temes que és important al nostre programa, seguirem treballant, però ja és un projecte de país, perquè realment el país que volem és el país on estigui centrat amb les persones. Per això us havia comentat, més del 70% del nostre pressupost va encarat a polítiques socials, d'educació, buscant aquells plans integrals que pensin en la persona en un tot. Aquests plans de salut, la persona en un tot. L'escola és inclusiva, o sigui, buscar la cohesió de la societat. Aquesta és la nostra voluntat i aquesta és la feina que voldrem seguir fent. Evidentment, a Madrid, a negociar, mentre és el que nosaltres diem, que moltes vegades ens pregunten si voleu la independència, per què aneu a Madrid? Perquè on hi hagi decisió, on de moment se decideixi algun tema sobre Catalunya, nosaltres estarem allí.
per negociar els pressupostos i per aconseguir un finançament adequat per poder desenvolupar totes les polítiques socials que volem portar a terme. Bueno, em sembla que ho he anat dient durant totes les intervencions, perquè nosaltres al centre de totes les polítiques estan les persones i perquè volem que aquestes persones doncs, puguin fer desenvolupar la seva vida amb un de condicionants i perquè volem que el que posa, que el que hem signat, que el que s'ha signat en la Convenció sobre els drets de les persones amb discapacitat es faci efectiu i es treballi per fer-ho efectiu. I anem a Madrid a defensar tot allò que afecti a les persones que viuen a Catalunya. I ens deixarem la pell, com ens l'hem deixat en aquesta darrera legislatura, per fer-ho així. I farem el que calgui, sempre i quan això no perjudiqui els ciutadans i ciutadanes de Catalunya. Per cert, no es van aprovar els pressupostos de l'Estat, però és que tampoc el PSC no va donar suport als pressupostos de la Generalitat. Per tant, hauríem de saber que a vegades aquestes coses passen. I la llei de dependència no és nova d'ara, ja fa uns quants anys que funciona i fa uns quants anys que aquestes els recursos no han arribat a la zona quan també governava el PSC abans. És a dir, tinguem-ho present, nosaltres defensarem els ciutadans i les ciutadanes de Catalunya com hem fet sempre i ens deixarem la pell i les pestanyes perquè el principal de tot és el benefici i el benestar de la gent i així ho hem demostrat també governant la Generalitat. Això és el que anem a fer a Madrid amb la voluntat de ser-hi el temps per poder tenir un estat independent i una república catalana que ens ajudi a totes i tots a viure amb molta més dignitat del que fem. Doncs nosaltres com a Partit de Socialistes de Catalunya nosaltres sempre el que hem defensat són les polítiques socials, són les principals polítiques que el Partit Socialista s'han portat sempre. Portem un ADN com a partit, igualtat d'oportunitats, equitat, justícia social, són coses que estan sempre quan treballem. I jo crec que en els darrers mesos i tots els esforços que s'han demostrat, el que s'ha intentat sempre és pensar les persones i intentar treure totes les polítiques que s'han pogut i que s'han pogut aprovar amb el reforçament d'altres partits polítics o en alguns casos ho hem fet directament. En aquest sentit, jo crec que també cal recalcar que a la ciutat de Barcelona concretament que estàvem parlant abans de la gran feina que han fet també no? totes les entitats per construir la Barcelona que tenim avui, jo crec que també s'ha de recordar que els grans potencials i el gran desenvolupament que estàvem parlant també s'ha fet amb governs socialistes i han hagut altres governs aquí a la ciutat, però evidentment des del socialisme jo crec que també s'ha treballat per aquesta accessibilitat i aquesta Barcelona per tothom. I és aquí el que seguirem fent i el que estem defensant avui i defensarem durant aquests mesos de campanya. Mireu, tenim al districte de Sants una dona, i això us sonarà bastant, que es diu Macarena, que és una veïna del districte de Sants, que porta a la seva filla, que és tetraplègica, i ella té un grau de discapacitat i el seu company bastant més elevat que ella, dues persones grans amb un habitatge sense ascensor, amb una situació tremenda que us podeu fer idea. La llei de dependència li diu a la Macarena que no pot rebre els 462 euros de cuidadora principal perquè la porta, no, i perquè la porta a un centre ocupacional 3 hores al dia, cosa que els professionals diuen que li va bé. És a dir, hi ha una valoració positiva. Què diuen els serveis socials, el Departament de la Generalitat en aquest cas, l'Ajuntament, bé, tots els involucrats? Que la llei de dependència creu que això és una incompatibilitat, perquè tu no cuides tot el dia, perquè 3 hores al dia la Macarena va a un centre d'ocupació. Aquesta és la llei de dependència que s'està defendent ara mateix. Una llei de dependència que ha patit retallades continuades fins a quedar en la mínima essència. Ens conformem amb la llei de dependència i la volem desenvolupar? Mireu, no. No. Hem d'ampliar drets, s'ha de superar el marc de la dependència, que és absolutament insuficient, que està precaritzant la vida d'un munt de dones en aquest país, que s'estan deixant la salut
per una llei de dependència que li dona 4 duros i que no li dona ni per sobreviure en unes condicions de precarietat absoluta. Per tant, som. Jo, això de demanar el vot, Carme, a mi encara em fa, saps, allò de... No, però no ens agrada, eh? Però... Sí, és l'alternativa de més drets, és l'alternativa de no bloqueig i és l'alternativa de pressupostos més socials. Vale, jo parlaré de les municipals, que és on ens presentem. Nosaltres no ens presentem a les eleccions espanyoles del proper 28 d'abril. Jo crec que la CUP és el garant, no?, de la defensa dels serveis públics, com he anat dient. Nosaltres estem en contra de totes les externalitzacions que al final precaritzen tant les condicions de les persones treballadores com també de la qualitat del servei que donen les persones, i creiem que els serveis públics, tant la salut, l'habitatge, l'educació, han de ser d'accés universal per tothom i que no segregui i que doncs, no quedi ningú fora. Som una organització nítidament feminista, que estem en contra de les violències masclistes, contra l'LGTBI-fòbia, a favor dels drets sexuals i reproductius, i també creiem en una educació nítidament feminista. I crec que la CUP el que som és una garantia, doncs, de que els altres partits no se'n vagin cap al centre o cap a la dreta, no? Que sempre m'arrossegant per estirar-los una mica més cap a l'esquerra i per garantir els drets de les persones. I crec que una cosa que també crec que s'ha de posar en valor és que nosaltres continuem a les lluites, als bars, no estem en xarxes, continuem estant a peu de carrer, diguéssim. Ens agrada molt la frase del peu a la institució i el peu al carrer, i crec que doncs, és una cosa també molt important. Bé, per què ens hauríeu de votar nosaltres o per què us demanaria el vot? Doncs mireu, senzillament perquè som un nou partit, tenim una engerida. Som un partit que presentem 3 dones, per la qual realment és un partit feminista. Penseu, hi ha una dona, que és la Teresa Maria Pitar, que es presenta a l'alcaldia de Barcelona. Una altra dona, que és la Sílvia Requena, que es presenta al Congrés a Madrid. I jo mateixa, Remei Gómez, que em presento al Senat. Som un partit que realment la majoria dels integrants no provenim de la política activa, sinó que provenim de les nostres professions particulars. I això és molt important, perquè quan tu tens una professió particular no estàs agafada ni estàs atrapada a la política, per la qual pots defensar les teves pròpies idees com les defensem nosaltres. Nosaltres ja us hem dit que per nosaltres la independència és molt important, segurament s'ha de reformar, però s'ha de desenvolupar perquè no està desenvolupada. Per la qual jo us demano també el vot, perquè us hem demostrat que les dones, no per quota, sinó per meritocràcia, també podes aspirar a llevar la política. Moltes gràcies a tots. Jo volia, sí, demanem paraules, però volia puntualitzar les correctes. La llei és neu de l'autonomia personal i la dependència, i crec que no ho hem d'oblidar, que hem de posar l'accent a l'autonomia. I aquesta llei té molts problemes, moltíssims, però encara no tenen pressupostos ni en tots els problemes que tenen. Aleshores, crec que és una puntualització que calia fer. I després una altra cosa que volia dir és que els òrgans de participació que tenim, un dels millors són els que votem directament els nostres representants, que és el de l'Ajuntament de Barcelona, el Consell Rector. Vull dir, perquè es posava, em semblava una mica en dubte, i es pot presentar qualsevol ciutadà. Les entitats ja tenen representació d'altres maneres, però aquesta representació crec que el discurs de qualsevol ciutadà pot ser escoltat pels polítics i crec que no s'ha de posar en dubte. És que m'hi ha semblat com que es posava en dubte. Passo a veure els senyors veïns demanant en veu. Deixa'm que te tinc la veu i quedar en un lloc. Vale. Ja tinc entès que la política és el mirar pel benestar del poble. Últimament això ho heu oblidat completament tots els polítics, perquè a més a més hi ha la perversitat que el màxim que arribeu és a fer una llei que després no la desenvolupeu. Per
Hi ha la llei, fins aquí hem arribat, però llavors entra la perversitat de dir ara se m'entretinc això, ara m'entretinc amb allò, i al poble no ens arriba absolutament res. Si hem aconseguit alguna cosa, és la base de sortir al carrer i posar-nos allà al mig, aviam si hi ha un autobús i ens en porta per davant. Jo personalment estic molt decebuda de la política aquesta que seguim tots plegats. Perquè fins aquí no arribo, que si és a Madrid, que si és a però de debò. Doneu-me fets, perquè per aquí parlaven d'un 84% aconseguit. Me vols explicar quin 84% és aquest aconseguit? És que era la crítica. No era la crítica. Vale, vale. Fets i la pròxima vegada us felicito, vale? Fets. Bueno, jo canvio a mi després mejor en castellano. Jo estoy en San Martín, trabajo con cualquier representante de cualquier partido político, PDeCAT, Comuns, no tengo ningún problema. Mi nombre es Sonia. Sí, perdona. Y soy de la Bucalía de Personas con Diversidad Funcional de San Martín. Estoy en San Martín, estoy para la comisión. De salud y accesibilidad a San Martín. Y bueno, empezamos por el principio. Hay muchísimas leyes. El Real Decreto 1/2013, la Ley de Accesibilidad Universal, el día 4 de diciembre de 2018, perdón, todo tenía que ser accesible. Jamones. Por ejemplo, tenemos el nuevo edificio del Hospital del Mar. Yo misma he ido con la consellera, la señora Boyle, la ciudad de ella, con la técnica Estela Gómez y MPD, con una arquitecta, y me han demostrado que todo lo que yo decía de accesibilidad no hay nada. Encima nos van quitando los cuartos de baño, de poquitos, y los van quitando, ¿vale? Se basan en el Código de Accesibilidad, que es de 1991. Ole, ole. Teniendo el Código Técnico de Edificación SUA 9, Seguridad y Utilización de la Accesibilidad, que se hizo la última versión en junio del 2017. Un poquito más actualizamos las cosas, ¿vale? Luego también tenemos el Real Decreto 1544/2007. El 5% de los taxis tienen que ser adaptados. 2007, estamos en el 2012, en 2019, han pasado 12 años. Ningún partido político ha hecho nada. Con lo cual, a mí todas estas cosas, digo lo mismo que ellas, ¿sabes? Decís muchas cosas, luego no hacéis nada. Me gustaría saber cuántas personas con discapacidad están en cada uno de vuestros partidos, qué cargos tienen y, sobre todo, qué discapacidades tienen. Porque aquí he visto que todas habláis de una sola discapacidad. Yo tengo doble. A mí no me dan la ley de dependencia. ¿Sabes por qué? Porque tengo unos recursos de hablar y tengo estrategias. Es decir, que el día que mis manos no funcionan, ese día no como. Porque como tengo aquí mi chelín, no pasa nada. ¿Vale? Luego también has puesto el caso de la Macarena de Sanz, diciendo la ley de dependencia. Perdón. La Macarena lleva a su hija. Ella y su compañera tiene discapacidad. La hija tiene una discapacidad. Tiene un bloque sin ascensor. No digas que la ley de dependencia. Decir que es que no mueve. Porque yo estoy harta de que me digáis, yo he participado también en la... De hecho, lo de... inclusivos, muy bonito. Eso no se pone en práctica. En 2017, en práctica, la guía del comercio, si no cambiáis el TAC, la tabla de accesibilidad de arquitectos de Cataluña, que es la base de la licencia, no pasa nada. Es decir, un local con licencia anterior al 94 que no cambia actividad no tiene por qué ser accesible. Si no cambias las leyes de las licencias, no vais a hacer nada. Y yo participo, yo digo,
Yo a todo aquel que me quiera decir y escuchar, he ido. He ido a la CUP también, con otros representantes, hemos ido a la CUP, hemos hablado con el PSC, o sea, yo hablo con todos los partidos, pero que ninguno, más de nada, me estáis prometiendo, voy a hacer esto, voy a hacer lo otro, yo creo en esto, yo creo en lo otro, no me decís cómo. Yo quiero que me digáis cómo, las leyes ya están, hay un código de unificación, no hace falta que hagáis más guías accesibles. ¿Cómo y cuándo? Eso, cogéis el código de unificación, la traducís al catalán, ¿vale?, para que nadie se enfade. El que quiera ser solo catalán, ya lo tendrá en catalán. El que quiera ser catalán y castellano, lo tendrá en los dos idiomas. El que quiera ser español, lo tendrá en español. Aquí todos seremos hermanos, ¿vale? Pero es que ya, o sea, está hecha. O sea, la rueda ya está inventada. Solamente falta que la pintéis bonita y que la sepáis utilizar. Sobre todo, ¿cuántas personas con discapacidad tenéis en vuestros partidos? En lugares que van a dar cara al exterior, ¿eh?, a las personas. No ahí metidos en oficina. ¿Y qué discapacidades tienen? Gracias. Muy bien. Carmen, y luego tú. Igual no arriba al micrófono. A... Sí. ¿Pots intervenir? Bueno, vol dir que així em sapeu altra. Jo, és que no grava. Sí, Sònia. Sí, jo voy un poco por el camino que iba Sònia. O sea, leyes... Se la sent, se la sent. Leyes hay un montón. Años hace un montón. Coordinaciones hay un montón. El Ayuntamiento de Barcelona tiene el Instituto Municipal que tiene que controlar no sé qué. ¿Se controla el transporte? No. ¿Se controla? A ver, una tontería. Cuando voy al hospital de Mara, ginecología, me tienen que mandar al porque no se puede entrar en la puerta. ¿Hay alguien que controla esto? No. ¿Hay leyes de accesibilidad de hospitales? Sí. Sí. Hay un montón. ¿Quién hace el seguimiento de todas estas leyes? Inspecciones no hay. Se compromete a decir, yo el año que viene hago el seguimiento de esta ley. No de todas, una por una. Mira, se acabó de 10 años, hemos hecho el seguimiento correcto. O sea, lo de los taxis es dramático. Está el mismo sistema desde hace casi 30 años. Es, bueno, es patético. Es que tenemos internet, tenemos WhatsApp, tenemos no sé qué. No sirve para nada todo esto. ¿Por qué? Porque la estructura interna básica del servicio está anticuada. ¿Quién ha controlado todo esto? Nadie. ¿Qué le pasa al instituto? Que el pobre da unos dineros y que luego, pues claro, más dineros. No, perdona. Hay que cambiar la estructura. Y esto es trabajo de los partidos. Porque nuestro sí, pero claro, yo no me voy a pegar un palito de leer todas las leyes y de controlar y tener una persona que fiscalice todo esto. ¿Y quién fiscaliza? Nadie. Nadie. ¿Tenemos leyes muy malas? No, no son malas de todo. Lo que pasa es que absolutamente nadie lo hace. ¿Alguien controla las empresas para que realmente el 2% exista? No. ¿Por qué se les dan subvenciones a empresas que no cumplen la ley? ¿Por qué en mi casa hay una escalera y han hecho el edificio nuevo al lado y no sé qué? Y nadie ha pasado a decir, este edificio no es accesible. Lo siento, no tiene usted permiso de haber vivido. ¿Lo ha hecho alguien? No. Y entonces, claro, esto es político. Nosotros podemos hacer, podemos estar, podemos hablar, pero en realidad no tenemos poder. O tenemos un poder de protesta, que es el único poder que tenemos. Sí. ¿Puedes acercarte? Se ha caído. Ay, se ha caído. Se ha caído. Se ha desmontado. No, por eso sí. Bueno, yo lo que quería comentar es que es muy importante la participación política vuestra y estar en los lugares adecuados y que se os considere tanto los partidos políticos como en las representaciones de ayuntamiento y a nivel general de la política. Y es muy importante y no surge de una manera natural. No me ha gustado nada, el único punto que me ha gustado todo lo que habéis dicho, pero la última frase, que no necesitamos cuotas, no es verdad. La meritocracia está muy bien, pero si no hay unas cuotas que piensen que mujeres con discapacidad tienen que estar al frente, que más mujeres tienen que estar en los partidos, no avanzamos, porque llegas a la situación de aquella y siempre se olvida, como dice la compañera, las cuestiones de las personas más discriminadas.
Entonces, de momento y durante mucho tiempo necesitaremos un especial cuidado de que haya cuotas en todas partes de toda la gente diversa, de más mujeres, de todo, porque si no, estamos siempre lo mismo, se quedan en un lado y nadie se acuerda de sus reivindicaciones. Por lo tanto, es el único punto que creo que habría que revisar, todo lo demás puede ser muy interesante, pero que la ley de dependencia se cumple y que sea mejor, por supuesto, que no, no es nada, es un papel casi mojado, pero es importante que se promueva la presencia de mujeres de todo tipo, mujeres con discapacidad, mujeres no normales, como se llaman, en todas las partes. Esto me parece muy importante subrayarlo. Hola, bona tarda. Soc el Xavi Dua, ex-reporter de Barcelona Televisió, per qüestions que no venen al cas, però possiblement no interessava gaire la meva opinió per el que reivindicava. Bé, primer de tot, es té que començar per la integració a les escoles de persones amb discapacitat, malauradament titulada persones amb discapacitat, perquè estem parlant de capacitismes des d'una política neoliberal capitalista en la qual se valora les persones pel seu fet de què han fet com a currantes. Tindríem de garantir una sanitat pública i no desmantelar-la com s'està desmantelant, per exemple, jo què sé, unitats de traumatologia amb habitacions on no pots anar ni a cagar. No hi ha lavabos adaptats en els hospitals, és raro, no? Quan la població que entra en un hospital possiblement té mancada la seva autonomia. Garantir la vivenda. A Barcelona, l'altre dia vaig anar al patronat de l'habitatge. La meva parella i jo estem patint una pròxima, anirem a viure de sota un pont, crec, perquè ens van pujant els lloguers. Estem visquent en un habitatge que no estava catalogat com a accessible, l'hem tingut de fer accessible nosaltres, adaptar a bancs i demés. Barcelona té una població d'un 12% de persones amb diversitat funcional, insisteixo, amb diversitat funcional, i solament tenim un parc que no arriba ni al 3% de vivenda, ja no dic social, jo dic de lloguer adaptat, no existeix. On anirem? Per exemple, si a Barcelona l'assistència personal que hem aconseguit després de molt de temps que es pagui a través de les institucions solament es ofereix a la ciutat de Barcelona, què passa si jo no puc continuar visquent a Barcelona, me'n tinc d'anar, no sé, sóc Huellamos de arriba perquè allà l'habitatge val el que val i poder viure allà, què passarà amb l'habitatge? O sigui, què passa amb la situació de l'habitatge? Hi ha moltes coses i presència en els mitjans de comunicació que representi aquest 12% de les persones. O sigui, si no se'ns veu, se'ns ignora. Si no opinem, ja pot ser en un debat de futbol o el que sigui, però la nostra presència és molt important perquè si no se'ns ninguneja. Igual que passa en els lavabos dels establiments públics, que acaben sent un magatzem de cerveses, de cadires. A mi va molt bé, perquè jo agafo la motxilla, m'enduc totes les cerveses que puc cap a casa i Santa Pasqua, home, però no fotem. Allò és un lavabo i no és un magatzem. I jo crec que les companyes tindran moltes coses més que dir, no cal que... Aproxima't, Rosa. Bé, em dic Maria... Perdó, Rosa. Abans que comencis, vull demanar a tothom que si entre nosaltres hi ha un polític que va a les llistes d'un partit com a número 3, que si vol parlar, que es posi aquí a la mesa, però no com a públic. Gràcies, per l'atenció. Bé, bueno, jo ja t'he dit simplement que hi ha l'únic que hi ha aquí que vagi com polític que sàpiga és el Beltrán, no? El Beltrán que tira. Sí.
si no ho demana ell mateix, cuidat, ojo, ojo, que estem aquí trencant rodes per... Però bueno, ara anava a parlar de Rosa. Hola, bona tarda. Soc Maria Rosa Panell i soc de Dones d'Ostanda i també de l'Associació Disteny, que és l'Associació de Discapacitats per al Temps Lliure. Dic això perquè tocaré més, ja que s'ha parlat de l'oci, que és molt important, doncs mira, m'ha donat pas a una realitat que estic vivint últimament, aquests dies justament preparant unes vacances per la vida. A part, també diria que estic molt d'acord amb tot el que s'ha dit, per tant no entraré a repetir coses ni dir que em seria impossible, però sí dues coses. S'ha parlat de la cuidadora, evidentment, tota la vida s'ha donat la tasca de cuidar molt més a la dona, però jo des d'aquí defenso molt clarament també la figura del cuidador, perquè, i no cal que sigui parella de la dona o de no, perquè a vegades es confonen les coses. A casa meva, el meu matrimoni, o sigui, el marit ja no hi és, vam tenir la sort de tenir que necessitar cuidadors, perquè ell així ho va preferir en aquell moment, a pesar que teníem el paper per altres coses de la llar una noia. En arribat aquest moment es va dir no, noia, tot ho farà el noi. Va passar la polivalència, que en principi no s'entenia, i quan diem polivalència vol dir que passes de la neteja a atendre petites cures, i xapó fins ara. I dic fins ara perquè ja ha passat un any de guerra, ja m'he dit el meu marit, i continuem. No estic jo ara un cuidador tota la setmana, però hi ha una part de la setmana. I escolteu, ho fan molt bé i crec que val la pena. I parlo de cuidador, que quedi molt clar, cuidador i cuidadora. De moment, ho dius així. Llavors, és a dir, que posem-nos a les piles i tothom pot fer la funció. I ja està. L'altra cosa, l'altre tema, jo soc de l'etapa, suposo que ho recordareu molts de vosaltres, o moltes de vosaltres, molts, de que el minusvàlid demostrava tota la seva integració si arribava a un lloc de treball. Una formació i arribar a un lloc de treball. Jo vaig tenir aquesta sort ja impulsada des d'un poble de menys de 100 habitants a Lleida, perquè el meu padrí, que es diu allà padrí en lloc d'avi i aio, m'assentava a la seva falda i deia aquesta serà la nostra mestra. Jo ara ho penso, estic parlant dels anys 70, que una persona, que ara ja no podeu pensar l'edat que tindria, ja pensés que podia ser mestre quan no caminava i m'havien de portar cada 3 mesos al metge a Barcelona, gastar un bastó, perquè llavors no hi havia tot. I va morir amb 59, va morir jove. Aquesta serà la nostra mestra. Em contemplaven que volia. Ara no entro en més coses personals, però que per mi sempre això, la gent amb aquest problema, l'altre, ha de venir aquí, al seu institut. Ja està, però són coses que crec que... Aleshores, passem al tema temps lliure. Serà més o menys igual de... No m'expandiré més. Què passa ara quan tu vols fer una reserva per una associació, quina la base és, la persona amb mobilitat reduïda, que és el nostre cas, que no està en el reivindicatiu, perquè ja n'hi ha altres que es dediquen a reivindicar les quals pertanyo, per tant, és el temps lliure, i quan volem anar de temps lliure vol dir que volem temps lliure, no mals de caps, doncs l'estic trobant, potser no en sé prou, però n'he d'aprendre, perquè jo no vaig ser qui vaig posar en marxa aquest tema, va ser a Madrid, però bé, em trobo que després de molt i molt buscar un hotel, que em sembla que està fet amb més d'un bloc, no sé com es diu exactament, en té 10, perquè normalment Costa Brava d'Alta, ja parlo d'estància, no parlo de recorregut per tota la península. El primer que em diuen que 10 habitacions per una sola entitat no me la poden reservar. Dic, és que hi ha avui més habitacions, perquè no tothom venim. No. Bé, davant de que jo tampoc he entrat a discutir molt el tema perquè m'interessa ja poder sortir aquest any, perquè a més aquí hi ha molta gent que és soci també, d'aquesta associació, no soc jo sola. Aleshores em contesten, com s'ha de trobar electrònicament i tal, que sí, la meitat, jo vaig dir, la meitat o més, a mi la meitat, no sé si em diuen, tindràs la meitat per un grup que pot ser de 20 a 30 persones, o sigui que s'entén, no? De 5 habitacions, podem portar, si els dos són amb problemes de discapacitat, 10 persones.
i si no, potser ens ho hem de grupar, però si una persona va amb el seu cuidador, necessitarà el cuidador, i a la millor, bueno, el més lògic és que no sigui cuidadora i el més lògic és que no sigui discapacitat. Bueno, qui diu que a mi no em poden donar les 10 si estic en un plaç de temps que estan lliures i tal, quan un altre ciutadà que no tindrà la discapacitat o la mobilitat reduïda podrà llogar en 10, 20, 30, perquè a mi me'n lloguen més de 5. A la nostra associació, més de 5, evidentment, però només per... És a dir, ja ens marquen. Llavors, si això fa aquesta entitat, és perquè algú li dona ordre, i si no li dona l'ordre o la possibilitat, o sigui, que la llei o que sigui li marque, doncs em sembla molt malament que per iniciativa s'ho prengui. Jo, evidentment, ara conforme amb la 5, però aniré demanant. D'acord? També. A veure, ja no. Moltes gràcies. Que li toca el... Ai, paraula. Ah, perdó. Hi ha 5 paraules més. No sé si les escoltem i després... O respon i després 5. Sí, hola, a veure. Roser, no tinc cap discapacitat, però sóc la filla de Caro. I treballo aquí. Déu-n'hi-do. No, volia dir 3 coses. Estic totalment d'acord amb el que s'ha dit, però sí que jo personalment sí que... Crec que almenys a nivell municipal sí que s'han fet coses, perquè per exemple tenim una persona, una dona no estàndard que es diu Imane, que està allà i a la que s'ha ajudat molt des de l'Ajuntament, i ho vull agrair perquè està en una situació molt difícil. També s'ha aconseguit un habitatge per una altra dona no estàndard, però això amb molts esforços. I vull que, i a més vull reconèixer l'esforç d'en Comú Podem per introduir tot el tema de la LGTB-fòbia i el feminisme, però encara crec que falta en el moviment feminista introduir les dones no estàndards, perquè no les veig. Jo estic enxarxada en l'Assemblea de Feministes de Gràcia, no n'hi ha cap. A cada dona, molt poques, bueno, vam anar un dia i a una altra assemblea vaig veure una de casualitat, i jo crec que en el fons hi ha una por psicològica que s'associa a discapacitat amb enfermetat encara i en fugir. O sigui, jo no tinc cap amic que tingui un amic amb discapacitat, excepte jo, que en tinc perquè estic aquí. I això és molt greu. I recordar només que les primeres persones que van matar els nazis van ser les persones amb discapacitat. Per algú serà. Perquè hi ha aquí un transforms, un pòsit social. Eugenèsia. Sí. Discafòbia. I que fa por. I fa por, ens fa por als normals d'apropar-nos a la gent amb discapacitat. Jo crec que és el nucli del problema. Que ens veuen, bueno, no dic que ens veuen, no dic, bueno, ens veuen com a malalts, m'incloic. I espanta, perquè ens veuen com a malalts, s'imaginen drames, tragèdies, quan en realitat jo soc testimoni que jo he tingut una vida divertida i feliç amb ma mare. Ara fa temps sola també, clar, però sí, ho vull deixar de dir. Una altra, ho veig també, per exemple, aquí a Gràcia es va obrir un CAP, el CAP de Gràcia Travessera, i tot molt accessible, però oh, quina casualitat. No es va pensar que les consultes de les metgesses o metges fossin accessibles. Perquè clar, com pot ser que una persona amb discapacitat pugui ser metgessa? És aquesta mirada, no?, d'assistencialista, la persona que és amb cadira és pacient sempre. I això s'ha de canviar, perquè si no, sí, tot adaptat, algunes habitacions d'hospitals, sí, tot, però no de cara que puguem treballar. Uh-huh. Val? I l'última cosa que volia dir, ho sento, faré una petita crítica, però és igual que estigui en català o en castellà. O sigui, has fet servir el català com una mica bufanta i el català és la meva llengua i jo no utilitzaria el castellà per mofar-me de res. No, no ho he fet així. Sí, has quedat així una mica. Bueno, ja està, gràcies. Ara Esther, que és la veïna. El cap que perdes tampoc està adaptat. I els 9 de fa 4 anys. Quina Esther, sisplau. No hi ha camilles ginecològiques per les dones? No, no, no. Hem de fer-te un cas. Hola, jo volia preguntar a tots
que la Generalitat, l'Ajuntament, realment, falten diners per descomptat, dona diners, però tot donat centralitzant, bueno, passant a empreses privades. Abans ho portava l'Ajuntament, les treballadores que treballen, que cuiden a mi, que cuiden a moltes aquí, tenen un sou digne, ara no guanyen ni per pagar el lloguer de casa seva ni per pagar res, i tot s'ha posat en empreses privades, la majoria pertanyeix al Florentino Pérez, des de les residències dels avis, els centres de dia, caps de salut i les tres empreses que porten el Servei de Dependència de Barcelona. Un i els altres dieu que els contactes ja estaven fets, que la campanya vol dir que això s'acabaria, tornaria a ser municipal, ara no podeu posar dret un toro, l'altre diu que no es pot perquè no sé què, i a Valoriza, encara no fa res ni un any, se l'ha tornat a donar contracte quan no està complint ninguna de les normatives que té firmades a l'Ajuntament de Barcelona. Si una persona no compleix el contracte, s'anul·la. Però si jo deixo de pagar el lloguer, em desalcio demà. I com pot ser que l'Ajuntament estigui pagant per persona que treballa 16 euros i pico, quasi 17, i les treballadores estiguin pagant 6 euros, cobrant 6 euros i pico. I a sobre, que el que està portant tot això no són persones que entenguin de dependència, que tinguin d'enfermetats, que tinguin de necessitats, que tinguin les persones que estan malaltes, sinó que està portant constructors. Quan fa un any i mig, dos anys, que va haver la tinya una residència de la Generalitat portada per Florentino Pérez. Tot diu sí, però a l'hora de la veritat, torneu a firmar el contracte. I torneu a firmar el contracte. Quan portem així? 8 anys firmant aquests contractes? A mi que m'agradaria que algun partit, el que sigui, m'és igual, perquè ja francament no crec a ningú, ho dic francament, em digui, i anotant, i firmat, això es canviarà. I aquest el voto. El resto encara no ho sé, perquè tinc un color. És el cap de Còrsega, no de Travessera de Gràcia. Còrsega 363. A veure, hi ha més paraules demanades, però n'hi ha moltes. Què? Vale. A veure, ara després ve l'Imane. Imane, ve per acá. Mira. Després vindrà... Hola, buenas tardes. Yo me voy a hablar para mí y me voy a hablar para mi compañera que vive conmigo en casa. Ella también está discapacidad, el hijo de ella es discapacidad y no tiene nada de ayuda. Y ahora quieren en fundación que viven conmigo, quieren que sale. Y así que hasta casi 25 tiene el hijo de ella, tiene operación y tiene que salir y no tiene dónde ir, no tiene aquí familia, no tiene nadie. Pero si le dio un trabajo, o sea, aquí vamos, ¿no? No se puede trabajo. Julia, ¿no es un gran trabajo? Perdona, es que no sé si es la mateixa persona. Ah. Nosotros le dimos un trabajo a ella, que todavía lo puede coger. Si pero no volvió. ¿No? Y haz una pregunta concreta. Tú quieres ayudar a tu amiga a ver qué se puede, ¿no? Vale. Pues sí. Yo también la quiero ayudar. Pero se le dio una posibilidad de trabajo aquí en la asociación hace 15 días. ¿Es verdad o no? Ahora está apurando, pero bueno. Yo no comprendo que tenga de tener mucho las cosas como son. Vale, gracias. Pero tu amiga
tiene problemas, pero le dimos un trabajo para trabajar y no ha vuelto. Pero todavía tiene tiempo de cogerlo si lo quiere. ¿Le irá bien? ¿Me escuchas, por favor? Si es que es verdad, si le dimos la oportunidad, ¿vale? Luego hablamos. De tanta manera, si vosotros la podemos ayudar, nosotros qué mal que podemos. ¿Eh? Sí. No le manden, prefiero la otra manera. Sí. Vale. Vale. Ara parlo en català, perquè ningú s'ho faig bé i pensi que no m'agrada. A veure, jo vull reivindicar sobretot les ambulàncies. Quan una persona és, per exemple, doncs no sé, Mireia, per exemple, tu i jo vivim juntes, no? I tu poses malalta, a tu t'agafa l'ambulància, però a mi em deixen a terra, perquè en l'ambulància no hi cap una cadira de rodes. Bueno, això. Sí, les ambulàncies. O sigui, quan la persona que acompanya, per exemple, la Mireia està malalta, no posis malalta, Anna, però si la Mireia està malalta i jo sóc el seu acompanyant, jo puc entrar en l'ambulància. Què passa? Que tampoc hi ha taxi adaptat per la nit. I tampoc hi ha centraleta de taxi adaptat per la nit. Si tens la sort de conèixer algun taxista que tingui un taxi adaptat i el truques i et vols fer el favor de portar-te i tot el rotllo, d'acord, en cas d'urgència, per exemple, o sigui, tu aniries sola a urgències i jo apareixo 3-4 hores més tard, no? Això és un punt important de fer estacions a les ambulàncies o tenir una ambulància. Es truca al 012 o al 061, dient que van caure rodes, que vagin que sigui un transport sanitari col·lectiu de l'ambulància. Val? Perquè és que la companyia es queda allà, si no té cotxe es queda allà. I això el de les ambulàncies, això ho vull remarcar. Gràcies. Hi ha un senyor allà que volia parlar, si vol vindre aquí, sisplau. És que no li puc passar el micro i en això tanquem, llavors donem la resposta. Jo vinc de la presentació de l'Associació de Discapacitat Visual Catalunya. Llavors la meva pregunta la porto aquí, ho ha fet una sòcia que no ha pogut venir avui. No sé si ens coneixeu, els partits ens coneixeu, som l'única entitat catalana que té el col·lectiu de discapacitat visual independentment, no, del seu grau de visió, vale? Exactament, del seu grau de visió i de la seva, sí, bueno, de la seva situació legal. Vale? La pregunta que us porto és de la Susana Marchetti, desbloquejat. És una pregunta força general i té a veure amb la feina, amb integració laboral, que és una mica l'aspecte que més estem treballant ara. No sé si això ho posem al micro, que te'n tira bé o no. No, el bafle està darrere. Ponlo por detrás. Yo creo que tú vas a la reunión de hoy y seguramente que haya alguna ronda de preguntas. Y a mí un tema que me preocupa aquí es que la ley prevé que las personas con discapacidad entren a trabajar en una cuotificación determinada, tanto en lo público como en lo privado, ¿verdad? Eso estamos hasta ahí todos de acuerdo. El tema es que las personas con discapacidad aquí se cuentan sin franjas, o sea, es a partir del 33%, que todos sabemos que el 33% no tiene muchísima población, en adelante. Y el tema es que, claro, para una empresa que te va a tomar, el 33% es prácticamente una persona que no tiene discapacidad. Entonces, esa persona es muy fácil ingresar, ¿no? Y muy difícil para la persona que tiene lo que se llama discapacidad severa, que es a partir del 65% en adelante.
Entonces, la pregunta es cómo se puede tratar de ver que haya una discriminación positiva y que haya una putificación dentro de la putificación que ya hay para discapacidad severa, ¿no? Para el 65% en adelante. Gràcies. Bé, jo crec que ara ja podríem passar a respondre. Jo volia puntualitzar només que a mi aquesta noia m'agradaria molt que se'n sortís amb el seu fill. Per això, Dones no Estàndard, que té un pla d'ocupació amb el SOC, li ha proposat una feina. Però ella no ve a la feina i això és un problema que hem d'anar treballant. Vull dir que hi ha més problemes segurament afegits, però clar, hem de dir les coses tal qual, totes, fem el que podem. Bé, i ara doncs sí que crec que m'ha demanat la paraula primer per al·lusions la senyora Remei Gómez i després ja passem. Bé. Jo, en resposta de... Com et dius? Núria? En resposta de la Núria, tens tota la raó. Júlia. Tens tota la raó. Només faltaria. Les quotes s'han de mantenir i s'hauran de mantenir sempre. El que jo volia dir-te o explicar és que les tres dones que ens presentem amb aquestes eleccions a l'Ajuntament no ha estat per obligació de quota, sinó ha estat per mèrits propis. Però, evidentment, defensora de les quotes, i per molts anys que les haurem de continuar. I jo després, per tancament, volia passar la paraula al meu company, al Bertran, que algú ha preguntat si algun discapacitat anava a llistes o anava en posicions avantatjoses. La veritat és que nosaltres estem molt orgullosos que el Bertran va de número 2 al Congrés i li passa la paraula perquè us explicarà quants discapacitats tenim a Convergents. En 30 segundos. Vamos a ver, a mí me llamaron por sorpresa en enero diciendo si quería estar metido en diciembre, si quería estar metido. Y claro, le comenté a la Carmen, ¿no? Carmen y a los miembros míos de la fundación, qué raro que lo llame una vez un partido político cuando he estado trabajando con todos y he sido militante 35 años de un partido. Digo, qué raro que no llame a los niños, se lo comenté a la Carmen. Digo, Carmen, porque no sabía, digo, por gracia, ¿no? Entonces, también he consultado con ciento y pico de discapacidad que yo llevo por el tema de deporte, de escuela. El 95% me ha dicho que no, porque si no la fundación se hunde. Digo, no, no. La fundación que nosotros llevamos se va a hundir, porque claro, cuando uno empieza, ¿no? Y después, al final me he quedado raro, porque me consultaron el Yemagodó, de que en un principio entraba para el ayuntamiento, yo me he cogido todo el equipo, para si lo hubiéramos presentado al ayuntamiento, de 11 personas, 7 son discapacitados, y me la han aceptado. Pero para colmo me llaman diciendo si te presentaba la Silvia Requena, si quería estar en el número 2. Digo, no, qué vergüenza. Se lo comienzo. Y dije, bueno, y al final pues decidí coger. Pero que sepáis que es un don de que alguien se acuerde un partido político para estar en el número 2 en una lista general. Es la primera vez en la historia que ocurre. Jo crec que en aquest sentit sí que hauríem d'estar més gent a les llistes dels diferents partits i en llocs que poguessin sortir, perquè clar, estar en una llista i no saber que no sortirem mai, doncs la cosa no és que... Jo no sé, jo no m'havia demanat la paraula i m'havia oblidat, li donaré i llavors sí que ja intervenes de més. Bueno, aviam, jo tampoc tinc cap discapacitat, però això no vol dir que no em preocupi, tampoc soc dona i soc feminista, vull dir que... A mi hi ha hagut una cosa que m'ha preocupat molt, i a més heu coincidit sobretot els partits que ja teniu representació i ja teniu una història política, i m'ha sorprès, vamos,
que tant com per jo agafar la paraula. És una pregunta simple. Com és possible que partits que porten tants anys amb tanta representació avui vinguin aquí i diguin que el que tenim que fer és escoltar? Què heu fet durant tots aquests anys? O és que això passa justament 10 dies abans d'unes eleccions? Jo entenc que partits nous potser no, però partits em sorprèn molt que no, que ara, avui, digueu, i és el que heu dit molts, i ens ho hem dit, hem de parlar. Tenim aquestes paraules. Bueno, jo sincerament teniu raó amb la majoria de coses, però abans s'ha dit clarament, éreu invisibles. Heu estat molts anys invisibles davant de la societat, perquè no teníeu, no sabeu, en llocs, bueno, és una mica com les dones, que també ha estat en una situació que tenien, bueno, quan se parla de les quotes, doncs sí, no, realment... No érem invisibles, s'ha invisibilitzat. Exacte, evidentment, com s'ha invisibilitzat a les dones durant molts anys. I si hi ha la política de quotes, doncs la mateixa política de quotes se té que portar a tots els extrems, i el vostre també. Per què? Perquè llavors hi haurà l'altra visió, que potser nosaltres a vegades no ho veus, i vosaltres sí que podeu determinar i millorar les situacions. Jo, per exemple, a la meva vida laboral me dedico a la contractació pública. I, per exemple, per respondre, hi ha hagut diverses preguntes amb aquest tema, sí que hi ha eines. La contractació pública, la nova llei de contractes, te dona una sèrie d'eines amb els criteris d'adjudicació, amb els criteris, o sigui, que es contracti, perquè, per exemple, se parla dels centres de treball, centres especials de treball, però de sobte doncs, tens empreses com Clece o com tal, que també tenen el seu propi centre especial de treball, amb aquell el 33%. Doncs ara la llei te permet que siguin amb finalitat social i que a part que tinguin fins a un 65%, o sigui, tu pots anar ficant uns criteris. Clar, el tema és, tenim les lleis, les hem de saber utilitzar i les hem d'utilitzar bé. Llavors, quan tu fas un contracte, sempre ha d'haver un responsable del contracte que faci un seguiment exhaustiu i donar-nos eines per fer el seguiment exhaustiu d'aquests contractes. Això és molt important. I amb, o sigui, si a poc a poc tots som conscients i ho anem treballant, pot millorar moltíssim. Perquè s'han dit tantes coses, però jo crec que hi ha una cosa comú en tot el que s'ha parlat, heu parlat, no? Que és que caldria aplicar aquesta transversalitat a tot el que es fa des de qualsevol àrea de l'administració pública, sigui Ajuntament, sigui Generalitat, sigui Estat. Per tant, perquè si no, no es donarien els casos que heu comentat tots i totes aquí. Com s'hauria de resoldre? Bueno, jo crec que, escolta, és el tema del pal i la pastanaga. Qui no compleix, doncs serà de sancionar. El vostre local són accessibles? Sí, el de Sant Andreu sí. El de Sant Andreu sí, els altres no els coneixo, però el de Sant Andreu sí. El de Barcelona, posem una rampa, perquè un dia que ens va venir a visitar posem una rampa, però el de Sant Andreu sí. Per tant, aquesta transversalitat, el que no pot ser, no? És anar a l'Hospital del Mar i trobar-se amb els problemes que es troben. Per tant, això vol dir que la mirada de tota la població no hi és, perquè la vostra mirada no hi és. El tema, la qüestió... Perdona, eh? Per qui és el taxi? Vale. La qüestió dels concursos, doncs, qui no compleix es pot sancionar. Això passa en tots els concursos públics. I amb el tema de les residències de gent gran, això ha passat. Es va sancionar, va haver-hi un nou concurs, resulta que l'empresa que va guanyar, perquè l'altra que es presentava doncs, va triar, no?, una altra opció, era la mateixa que s'havia sancionat, doncs ha tornat a fer un concurs. I ara aquesta empresa ja no ho porta. Per tant, hi ha eines que són tan ràpides com segurament ens agradaria a totes i tots. Doncs no, però
les eines hi són i per tant les hem de fer servir a qualsevol àmbit. I després vostè em preguntava, aquí s'ha parlat d'escoltar, què heu estat fent durant tot aquest temps? Doncs mira, jo des de l'oposició escolta molt i aprendre molt. Aprendre molt de les persones amb discapacitat, diversitat funcional, i aprendre molt de les persones amb les que m'he reunit més d'una i dues vegades, que m'han aportat tota aquesta expertesa i tot aquest aprenentatge que han fet que si algun dia l'Esquerra guanya i he de gestionar alguna cosa, doncs tenir en compte tot el que m'han dit i no cansar de trobar-me amb gent que m'aporti aquella riquesa que jo no tinc perquè no tinc aquest coneixement ni aquesta experiència. Això és el que jo he fet durant 4 anys. I entenc que les companyes que estan aquí debats és perquè us importa el que nosaltres us podem explicar, que això no treu que a nosaltres no ens importi el que vosaltres ens expliqueu. I de fet, fem política per intentar transformar les coses i estem al servei dels ciutadans i les ciutadanes. Per tant, escolta molt, parla menys i posar-nos al servei de totes i tots i produir polítiques perquè la ciutat o el país avanci. Doncs, a veure, s'han dit moltes coses. Molt d'acord amb el que heu dit. Hi ha una realitat, hi ha un problema amb el servei de porta a porta, el servei és mínim. També és cert que dintre del col·lectiu d'artistes que fa el servei del porta a porta hi ha gent que està marxant i que això significa que cada cop hi ha menys taxis adaptats. No tenen ajudes per fer l'adaptació al taxi, costa que és molt cara, evidentment. I després també hi ha un tema de, que ho comentava al principi, amb el tema d'una idea a nivell d'àrea metropolitana. És a dir, jo crec que el servei de porta a porta també ha de tenir aquesta mirada metropolitana, no només l'Ajuntament de Barcelona, perquè hi ha tot un ventall de poblacions directes que per feina, per vida, per que sigui, tenim molta relació i aquí s'ha de morir. No només el servei de porta a porta, estem parlant de les municipals, ja entrem amb el servei d'autobusos o tota la xarxa de transport a la resta de Catalunya que estigui adaptada, que aquest és un altre tema. Què hem fet des de... Bueno, feia una pregunta molt adient, que entenc, quines persones amb discapacitat hi ha al partit. Jo et puc dir, no sé, he de ser sincera, no sé el número exacte de totes les persones amb discapacitat que hi ha al partit, també per un tema de protecció de dades, és a dir, no puc anar preguntant quantes persones o el tipus de discapacitat. Jo et puc dir les persones que conec aquí a Barcelona. Primer, com he comentat abans, i avui està aquí, el Javier Rojano és el secretari de Polítiques de Discapacitat a la Nacional, ell té, i ho puc dir, bueno, perquè hi ha confiança i ens coneixem de fa molts anys, ell té una discapacitat física actualment provocada per un problema orgànic. A la Generalitat de Barcelona, a la Federació de Barcelona, hi ha una secretària també de Polítiques de Discapacitat. La majoria de persones que conformen aquesta secretaria són persones amb discapacitat i les propostes que trobareu en el programa electoral estan fetes des de la Secretaria de Polítiques de Discapacitat. Hi ha persones amb discapacitat visual, hi ha persones amb discapacitat física, també hi ha persones amb una discapacitat no totalment reconeguda perquè tenen problemes de fibromiàlgia i de fatiga crònica, que ja sabeu que és un col·lectiu també bastant complicat i que té problemes pel tema del reconeixement del grau. Hi ha gent jove, hi ha gent de mitjana edat i hi ha gent gran. Hi ha representants d'entitats de persones amb discapacitat d'arreu de la ciutat. O sigui que, i quan vulgueu, esteu totalment convidats, si vulgueu us presentem, cap problema. El programa del PSC i el teniu per les municipals i per la nacional. El programa més per la nacional també està en lectura fàcil. O sigui, evidentment, queden moltes coses, sí. I jo crec que aquí, tots els que estem en aquesta taula, hem de dir que això és veritat. Estem intentant treballar i aconseguir, sí. Escoltar, també sempre. El tema de quotes. Jo vull pensar, i espero, que jo no estic al partit per un tema de quotes. Jo vull deixar. Jo, la meva professió no és la política, jo sóc treballadora social, integradora social, fa molts anys que treballo en el sector de la discapacitat i recentment he canviat la meva professió i he entrat a treballar en el tema del transport associat a l'accessibilitat universal. Llavors,
vull pensar que no és un tema de quotes. Moltes gràcies. Jo tampoc tinc la xifra exacta de la gent i de fet és bastant complicat. Crec que si n'hi ha un polític visibilitzat en aquest país amb discapacitat, es diu Pablo Echenique, que de fet és el meu capo directo i el más duro del partido, no? Ell no s'encarrega. Però no defensa cap dret de la persona. Ell no s'encarrega, és el que anava a dir. I de fet, també a Barcelona les llistes, ara em venia al cap el Jordi Ayala, que és l'actual gerent, o sigui, és el responsable d'Economia, Finances i Senda de l'Ajuntament de Barcelona. Per tant, un és economista i l'altre és secretari d'organització, per tant, no estan especialitzats en aquest tema. Crec que la pregunta no era tant qui porta les polítiques de, en matèria de diversitat funcional, sinó si tenim visiblement, i visible és, jo després podem debatre sobre la figura del Pablo Echenique, però visible és. S'ha fet algun comentari directe sobre les polítiques de feminismes i LGTBI. Jo crec que tenim un moviment a la ciutat superpotent i que aquests anys ha agafat una revifada que ve amb gent molt jove, amb moltes ganes d'innovar i de sentir-se autònoma i de sentir-se lliure i també amb una altra manera d'entendre l'activisme i, bueno, òbviament, perquè els temps van canviant, les prioritats. L'agenda feminista ara mateix molt, molt potent, però sí que és cert que crec que n'hi ha lluites que es creuen constantment. El Woman March, això, quan en la resposta quan va guanyar Trump, es va posar molt a sobre la taula, les diferents lluites que han d'anar de la mà, tot i que aquí encara es qüestiona si han d'anar, no? Tot el moviment trans, no? Tot el qüestionament a dones trans i a més, però sí, crec que són lluites que s'han de treballar conjuntament, s'agafa més potència, més visibilitat. Les comissions del 8 de març, el novembre feminista són oportunitats on es va tractant el tema i crec que retroalimenten les lluites, per tant que és positiu. També el tema de tenir cuidadors als diferents sectors de treball de les cures. De fet, quan parlem d'un repartiment equitatiu entre homes i dones, no parlem només a dins de les famílies. I crec que de fet n'hi ha sectors que calen en el sector de la cura, que de fet es podria promoure directament que nasquessin masculinitzats, perquè la cura, si no, al final, sector precari, poc reconegut i a més que estan fent les dones. Per tant, crec que això s'ha de treballar molt. Agraeixo molt tots els comentaris, sempre és un aprenentatge, estic molt d'acord amb la Montse i l'he vist escoltar als 4 anys, entre d'altres m'ha hagut d'escoltar a mi, així que soc activa, m'ha hagut de treballar juntes, crec que s'escolta a 4 anys, però que reunions d'aquestes ens porten moltes impressions, ens portem frustracions, ens portem demandes, exigències, i crec que és positiu escoltar-lo, però no estic d'acord en no saber res. O sigui, que jo vaig entrar, sí, ho deia per ell. No, per o sigui, us podria dir estic d'acord en tot el que heu dit? No estic d'acord en tot el que heu dit. Jo no crec que no s'hagi fet res. Crec que sí, estem en un moment de deslegitimació del polític i la política. Jo vaig entrar a política perquè ja no sabia qui votar. O sigui, al final, fa 4 anys, vaig decidir entrar en un partit polític i vam guanyar Barcelona, no? I és el cas. Però no estic d'acord i tampoc podria dir de tot el govern socialista. Avui dia, com a regidora de Relacions Internacionals, n'hi ha un munt de responsables de ciutats, de gestió de ciutats, que venen a Barcelona pel tema de la mobilitat. Que prenen nota i que pregunten als nostres tècnics. Això és una feina de molts i molts anys que quan comparem, abans deia, del metro. Òbviament que queda moltíssim per fer, òbviament que ens heu de tirar les orelles i que aquesta ha de ser una de les prioritats. Però no estic d'acord, quan es va fer tot el desenvolupament de ciutat en matèria de serveis, per exemple, no és tan obvi, no totes les ciutats tenen una escola al seu barri o un desplegament en matèria d'equipaments o tenen un centre de la ciutat pacificat o... És a dir, queda molt a fer? Sí, queda moltíssim a fer. Es pot millorar la ciutat? Es pot millorar, però s'han fet un munt de temes. I ara, en temes d'assistents personals, jo crec que encara tenim tot el model a desenvolupar, però s'ha aconseguit i s'ha treballat amb la Generalitat. Acordar el 5% d'habitatges en noves promocions públiques és una línia de treball. Ara tinc aquí, sí, molts reptes, però crec que també s'ha treballat molt i no parlo només d'aquest mandat, sinó que tenim una ciutat com està ara mateix Barcelona, referent en aquest tema, amb totes les seves mancances, perquè n'hi ha hagut una pressió social que no és d'ara. O sigui, que porteu molts anys treballant i que això ha tingut resposta en governs anteriors i ho haurà de tenir en un futur. Així que molt agraïda d'aquest espai. Bueno, seré ràpido. Jo ho he explicat al principi, el nostre programa
A veure, nosaltres creiem des de la nostra entitat que les persones, a nosaltres ens agrada dir-les no estàndard, ens és igual, dones no estàndard, digue'ns com ens vulguis, però que ens identifiquin, perquè si no, no ens veuen i no ens volen veure. Per tant, serà millor que ens diguin com vulguin, però que ens diguin. I perquè nosaltres sí que som, volem ser persones de drets, i tenim drets i també obligacions. Per això també nosaltres volem que la gent es guanyi la vida treballant. I si cal, no podem anar per la vida, tenim una altra forma de ser, de viure, perquè nosaltres no podem. Nosaltres podem el que podem i hem de contribuir socialment perquè som una riquesa per la societat. I això és el que cal que s'entengui. I cal entendre-ho tothom, tant les persones que ens diuen no estan tan discapacitades o el que vulgueu, i les que no ho són, també s'han de donar compte que representem una riquesa, perquè moltes de les coses que hi ha, els enginys que han fet la societat per incloure'ns una mica, ara els utilitzeu tots vosaltres i esteu encantats. Per exemple, aquest coll que porten per prendre cafè, perquè te'ls emportis al restaurant, va ser construït per les persones paralítiques cerebrals poguessin veure. I ara tothom utilitza aquest got. De la mateixa manera, els ascensors del metro hi ha cues. I també van ser fets per nosaltres. M'explico? Volia dir que nosaltres també som un col·lectiu potent des de fa molts anys, però com que som en número menys, resulta que no es fan cas. Però si cal, tornarem a les nostres. O tallarem cames. Clar, no tocar no ho sé, però tallant la circulació sí, home, perquè així van aconseguir, tallant els transports públics de Barcelona, van aconseguir que comencessin a pensar que potser valia la pena posar un autobús accessible, no? Vull dir, tallant no. Fer algú constructiu. Què? Acabo, Marina, acabo, perquè estem acabant. Si és algú molt important, digue-ho, però si no... Ah, bueno, sí. Ella està en lluita perquè li tornin a posar l'autobús 41, que li anava molt bé, i ja no va. Ella és totalment autònoma en transport públic i és una noia que quasi no hi veu, eh? Vull dir que realment té un valor per fer-ho. Però diu que volia dir a totes moltes gràcies, també la gent que ha vingut, però volia dir que a part d'escoltar, que a mi m'encanta, que m'escolti, penso que també s'ha de fiscalitzar i quan s'arriba al govern s'ha de saber manar, heu de manar. Hi ha moltes coses per manar que anirien millor si manéssiu més. Però no sé què passa, que no. Les nostres coses estan, hi ha normatives, ara per exemple la construcció de Barcelona ciutat, tota la construcció privada ha de ser accessible. Es va al districte a demanar permís d'obres. Es visen els planells, que heu costat que els visin bé, que siguin accessibles. Però després es construeixen i no van a mirar com han quedat. I tots han quedat que no són accessibles. I l'única manera que hi ha és que un discapacitat, discapacitada, digui com vulgui, passi per allà i vagi a fer una denúncia. En el que comporta, o sigui, la vida és complicada, doncs ara has d'anar a fer una denúncia, perquè llavors si fas la denúncia, al cap d'un temps vindran i desfaran el que han fet, en el qual es gastaran molts diners, per fer-ho tal com la llei indica. Home, això no, això és tan fàcil com que als districtes hi ha un treballador que és de l'Institut Municipal, que està treballant als districtes, ho revisi. Això és tan fàcil com això. O sigui, s'ha de manar. No sé què passa, no sé els pactes polítics que es fan, però el nostre no arriba mai a ser manat. I és veritat, jo estic molt orgullosa de la ciutat de Barcelona, perquè és una ciutat en què vivim molt millor que moltes altres ciutats. I estic molt orgullosa tant per les persones amb discapacitat
com per la projecció internacional que donem en aquest sentit, però hem de continuar donant-lo. Hem de continuar i vostès han de fer molt més del que estan fent. Manar, manar, sisplau, manin molt. Vale, gràcies.